molts anys que ho porten, no? Una superespecialització, i això és difícil d'equilibrar-ho i és difícil de portar-ho endavant amb aquesta concepció de les professions clàssiques, no? I, per tant, no, clar, és que no s'arriba, no? A gestionar tot aquest coneixement i poder-lo aplicar de la millor manera possible al pacient, no? I a les persones que reben la nostra atenció, és que no pot ser, no pot ser sols amb aquest coneixement, no? Per tant, és necessari, eh? Aquestes noves professions i aquesta agrupació que vosaltres feu és necessària, però el que està claríssim és que hem de ser capaços tots plegats de fer una gestió del canvi. I aquesta gestió del canvi ha de ser a tots els nivells, no? Ajuda, eh? Participar en aquestes sessions i aquestes jornades ajuda a fer aquesta reflexió. I quan preparava, no?, aquestes quatre paraules que jo us diré, perquè no us robaré molt de temps, eh? Perquè sembla que sí, que m'estic enrotllant, veig, però no m'enrotllaré molt més. Què tenim? Tots tenim responsabilitat amb això, no? Tenim les direccions, tenim una responsabilitat clara, que és veure com aconseguim aquesta integració de les noves professions en el dia a dia dels centres sanitaris per tal de donar una millor resposta a les necessitats dels pacients. Això per una banda. Els comandaments, els líders dels equips assistencials han de ser capaços i tenen la responsabilitat d'incorporar aquest nou coneixement, aquesta nova mirada, perquè al final és una nova mirada, al model assistencial, a allò que ha de passar amb el dia a dia, com s'han d'interrelacionar els diferents membres d'un equip. Però també té responsabilitat el professional. El professional que fa l'assistència directa ha de comptar amb que hi ha tot aquest coneixement, amb que hi ha totes aquestes possibilitats per poder oferir-li al pacient i oferir-li el millor que tenim al nostre abast. Per tant, estem amb una clara gestió del canvi, que ja sabem que es produeix, però de vegades, no, ens costa ser conscients de que estem en aquest procés, no? I que tots tenim a fer i a dir i a incorporar aquesta nova manera de fer, no? I, bueno, no és poc repte, eh? No és poc repte. Per això em sembla que aquesta trobada, aquesta jornada, aquesta sessió, aquest compartir coneixement que farem avui, aquest compartir una nova mirada que farem avui i que farem el mes de març, una segona sessió, són elements claus per poder gestionar aquest canvi i per poder anar fent passos. Ens hem de conèixer les possibilitats que tenim tots per posar-los al servei dels pacients. Al final, aquest és el nostre objectiu. Així és que, com que us he promès que no m'enrotllaria molt, aquesta reflexió sí que volia fer-la, perquè em sembla que és necessària i segur que tots la teniu, eh? No crec que estigui descobrint la roda, eh? Segur que no, però crec que a vegades és bo aturar-se, fer la reflexió i que tots siguem conscients del lloc en el que estem, no? I per això us felicito de nou per aquesta iniciativa i perquè puguem disfrutar de tot aquest coneixement aquí al nostre centre, eh? Moltes gràcies i passo la paraula el doctor Vilaplana, m'han dit, m'estan dient allà, sí? Que m'estan dient així que jo, jo sabíem ben, com que no sabíem ben bé l'ordre, no? Vale. Escolteu, això jo tenia preparat explicar-vos una miqueta d'on neix tot això, però després la doctora Clara Prats us explicarà bé tot amb detalls, no? Nosaltres, abans de la pandèmia, el Consell de Col·legis de Metges de Catalunya ja tenia l'input que hi havia molta gent d'aquestes noves professions que trucaven a la porta i deien: teniu algun tipus de foro o puesto on podem venir a veure què fem o què fem junts i tal? I aleshores ens vam donar compte de que en els propers anys sortirien centenars de biotecnòlegs, biofísics, enginyers biomèdics, graduats en biomedicina, etcètera, etcètera, ciències ambientals, i que d'alguna manera havíem d'acollir a tot això. Nosaltres ens vam posar en contacte amb gent d'aquest grup de professions i va sortir el GIPS, no? Aquest grup interdisciplinar de professions sanitàries, aleshores de professionals sanitàries. Per què? Perquè sens dubte estem destinats a treballar plegats, com deia la doctora Morales, i perquè tenim valors compartits també, valors
de, bueno, doncs, de beneficència pel pacient, mantens de millora de la salut de tota la ciutadania, val? D'avançar en el coneixement, eh? I per tant, ens semblava bàsic i essencial fer això. Va vindre la pandèmia. Llavors, durant la pandèmia ens vam donar compte, a mi, en concret, va ser la doctora Clara Prats la que em va fer donar compte, perquè ella travia uns gràfics brutals des del seu... La doctora Clara Prats és física, de formació, i ella està en el grup de Biologia Computacional de la Universitat Politècnica de Barcelona, i aleshores ella traia uns gràfics brutals sobre la predicció que hi havia de la Covid en els propers 15 dies. Vale? I això ho trobien cada dia, cada dia, cada dia, cada dia. I es veien, i al final aconseguies entendre una miqueta totes aquelles gràfiques, que fèieu, i bueno, te'n dones compte, dius, ostres, doncs, està clar, no? O sigui, la salut pública necessita també de biofísics, de gent experta en biocomputació i tal. Aleshores, va quedar encara més clar que mai i tal. I aleshores, a finals del 21, començaments del 22, va ser com vau presentar aquest grup, que lidera la Clara, però també la Georgina, i que jo penso que està destinat a fer moltíssima feina. Nosaltres hem de treballar plegats, estem a les beceroles de tot això. Com dèiem, desconeixem coses diferents, no? No tenim els mateixos coneixements i hem de trobar-nos per parlar-ne de tot plegat, de què podem fer amb la vostra ajuda i quins són els nostres reptes i com ens podeu ajudar. I alhora, doncs, també vosaltres d'explicar-nos quines són les limitacions que hi ha i quines coses podem fer, no? Perquè tot canvia, no? I estem aquí una miqueta per això. Res més. Agrair als ponents, però ja ho faré al final, allò d'agrair-ho, i res, tu. Dono la paraula al Xavier Aldeguer, que ens digui alguna cosa. Alguna coseta direm. No, molt bé. A veure, bàsicament, jo aquí simplement el meu paper és expressar que avui es faci els GIPs aquí és la direcció a la qual jo crec que hauríem d'apuntar tots, no? Jo també sóc un d'aquests sanitaris formats al segle XX, en el qual em van explicar que bàsicament el que jo, el perfil al qual havia no, d'apuntar és a l'assistència. Llavors vaig viure el gran canvi en el qual em dir, no, escolti, vostè ha d'incorporar la recerca en el seu dia a dia, la idea de que està treballant també faci recerca per millorar en el coneixement i en l'adquisició de coneixement, no? I incorpores tots els conceptes, no, de metodologia científica, les hipòtesis, i comença penses que val la pena plantejar-te una tesi doctoral, etc, etc. Bé, el que en aquell moment potser no intuïem, els que som una mica més grans, és que hi havia una tercera pota. I aquesta tercera pota era la innovació. És a dir, d'alguna manera nosaltres tenim un luxe que no en som conscients, i és que tenim aquí gent experta en el que està fent cada dia, que detecta problemàtiques que li ajudaran a millorar aquella acció assistencial que està fent, i que té aquestes idees i que molts cops tots sabem que es dissipen, entre altres coses perquè probablement no tenen allò, no saben quin és el primer pas per fer-ho, no? Llavors, aquesta és crec que el gran repte que tots estem veient que tocava assumir, que és fer aquesta tercera pota, és dir, molt bé, fem recerca, en millorem el coneixement, però després volem que això sigui aplicable en el nostre dia a dia. I a més sigui aplicable en conceptes que vagin a la millora dels processos, a la millora de la tecnificació, etc. Quan nosaltres entrem en aquest món, de fet ja ho havíem descobert en recerca, per moltes coses no avançàvem si no teníem els sanitaris al costat, doncs, per exemple, gent del món de la biologia. Això ja ho sabíem. Vull dir, és la multidisciplinarietat que ens donarà, no, l'extra. Ara simplement és que comencen a incorporar-se conceptes d'altres tipus de professions que els teníem allà, no? I que sabien que hi eren físics, enginyers, bioenginyers, no? Comencem a entendre que és necessari, doncs, que, no? Tenim un grau d'enginyeria biomèdica a la Universitat de Girona. Estan aquí, és a dir, això està aquí perquè entre tots podem fer equips que demà puguin innovar i que al final es tradueixi a la millora de la qualitat assistencial dels nostres pacients. Per tant, simplement, això és completar, i el GIPS representa això. Dir-vos que en aquest cas, no, des de la gerència també s'ha fet una aposta, hi ha una unitat d'innovació que pretendrà d'alguna manera dinamitzar-ho. No partim de zero. Penseu que també a nivell territorial, no, ens hem organitzat amb una xarxa d'innovació sanitària de les comarques gironines,
que ara ja estem dintre, hem aconseguit entrar dintre la xarxa que es diu ITEMES, que són d'hospitals innovadors de tot Espanya. Per tant, escolteu, estem posant-nos al mapa. Avui potser que el GIPS hagi vingut aquí d'alguna manera també ajuda a anar-nos posant en el mapa. Estem també en un programa ja de formació, de buscar massa crítica de gent amb capacitat d'innovació, que té cas amb el BioCat. Per tant, endavant, estem aquí per ajudar i estem aquí per vehiculitzar tot aquest coneixement que ja hi és perquè es tradueixi en millora dels nostres pacients i de la manera que fem les coses, tant tecnològicament com en processos com el que toqui. Per tant, molt content de que avui hi hagi això aquí, perquè per mi és el motiu, el leitmotiv que d'alguna manera marca tot el que estem fent des de la nostra unitat. Per tant, endavant. Doncs endavant, aquí. Ara, bon dia a tothom. D'entrada, també agrair-vos que ens hagueu acollit tant i també aquí a Girona. Des del GIPS, des del principi, teníem clara aquesta aposta per integrar també el territori, en el sentit que està una mica a la base del grup de treball. Si parlem de xarxes de col·laboració, d'interdisciplinaritat, això ho hem de portar a tots els nivells i, per tant, també a nivell de territori, també a nivell d'hospitals i primàries, és a dir, treballar perquè realment això sigui possible a tots els nivells. Per tant, encantats d'estar aquí. Moltes gràcies per l'acollida. I ara intentaré en 10 minuts donar unes pinzellades de què és el GIPS. No sé si puc... Per passar les transparències, tinc alguna... Per passar transparències, hi havia un... Què? Val, bé, mentrestant, GIPS, doncs, com comentava la doctora Morales, és aquest grup interdisciplinari de professionals vinculats a la salut, és a dir, és un espai que vol agrupar tots aquests professionals, no només sanitaris, per tant, més enllà del personal mèdic, del personal d'infermeria, de tots els tècnics, doncs tots aquests altres, no? Aquests a priori que podem semblar intrusos, com els físics, biofísics, enginyers, totes aquestes persones que també estem treballant al voltant de la salut de les persones i que, per tant, doncs, hem d'anar plegats. Aleshores, en aquesta presentació, perdó, em poso una mica de costat per anar-ho veient. Funciona? Ah, si l'engego millor, no? Bueno, ara em canvio. Sí, d'acord. Doncs amb aquests, intentaré això que siguin 10 minuts, si pot ser una mica menys millor, us intentaré explicar una mica el per què, el qui ho estem fent i el com ho estem fent. Aleshores, comencem amb aquest per què i m'agrada fer aquest viatge en el temps perquè si ens anem això al segle, això són imatges del segle XV, realment, si parlem ja només de medicina, que avui en dia està molt compartimentada amb totes les especialitats i subespecialitats, al segle XV no existien aquestes barreres. Al final, el cos humà és interdisciplinari per naturalesa i en aquell moment doncs, teníem la màxima distinció en aquests els físics que es deien que eren els responsables doncs, de fer el diagnòstic, de mirar-se l'orina, d'intentar trobar la causa d'allò que s'estava veient a la persona malalta. I seguint les instruccions del físic, no? Doncs l'apotecari era el que elaborava no? els ungüents o les medicines de l'època. Teníem doncs, els cirurgians o els barbers, no? Que eren els que feien la part més mecànica. No? Aquesta era com la divisió de l'àmbit mèdic, però realment la medicina era inherentment interdisciplinària, no? Això passava no només a dins de la medicina, sinó a la ciència en general. Si ens anem, no? Seguim encara a segles XV, XVI, XVII, la ciència era interdisciplinària. A mi m'agrada posar, els que m'heu sentit ja alguna vegada, perdoneu, però és que és l'exemple que em ve com anell al dit, perquè Daniel Bernoulli va ser un científic interdisciplinari. És a dir, ell era físic, era matemàtic, era estadístic i era metge. I va ser una persona doncs, que va establir, per exemple, això. Jo a primer de física vaig estudiar les equacions de Bernoulli, que el que descriuen és el moviment d'un fluid.
Aleshores, de fet, ell això ho va fer servir per explicar la circulació de fluids a dins del cos humà, és a dir, era una física realment aplicada al que era el cos humà. O, per exemple, va fer un dels primers models epidemiològics. Ara que el doctor Vilaplana mencionava l'exemple de la pandèmia, doncs ell en un cert moment va fer un model per avaluar quin seria l'impacte de la variolització a França, no? Amb aquella, no, no era ben bé una vacuna, era una cosa una mica diferent, però avaluar què passaria si s'immunitzés o si es variolitzés, si s'apliqués aquesta protovacuna a tots els infants de França, no? I va estimar com augmentaria l'esperança de vida, em sembla que va ser en un any i mig. La resposta política de l'època va ser que no ho farien, és a dir, molt èxit no va tenir, però sí que ja va fer servir les matemàtiques doncs, per respondre preguntes de salut pública. I, per tant, era una persona doncs, eminentment interdisciplinària en ell mateix. Què passa? Doncs com ho explicava la doctora Morales, al final hi ha un dit en castellà que no he sabut trobar l'equivalent al català, que és aquest quien mucho abarca poco aprieta, no? Al final, el poder anar més enllà i més enllà en el coneixement requereix especialitzar-nos i no hi ha una altra sortida, perquè no podem saber molt de tot, sinó que al final hem d'anar compartimentant. I per tant, al segle XIX comencen a aparèixer totes aquestes disciplines, parlem de física, biologia, química, etc, però també acabem posant noms a les fronteres, no? I tenim la biofísica, la biotecnologia, la geofísica, no ho sé. És a dir, anem compartimentant i passem, no?, de científics, persones interdisciplinàries a dins del seu cap, no?, a moltes persones treballant en disciplines diferents. Què passa? Això permet doncs, el que ja coneixeu, és a dir, la revolució tecnològica del segle XX no hagués arribat si no hagués passat tot això abans, si no ens haguéssim especialitzat. I, per tant, ara ja hi ha tota una sèrie de tecnologia que us ajuda en el diagnòstic, en la terapèutica, fins i tot en la prevenció, que s'està utilitzant. De fet, ara quan parlàveu de la formació que vau rebre al segle XX, moltes d'aquesta tecnologia ja hi era, no? És a dir, no és una cosa tan recent, sinó que realment gran part d'aquesta tecnologia doncs, al segle XX ja la teníem. I de fet, va acompanyada, aquí teniu perdona, una timeline que vaig trobar de Fenin, que van fer que es veu una mica tota aquesta història de l'entrada de les noves tecnologies en l'àmbit sanitari. Però tot això va acompanyat, és inherent a l'evolució dels ordinadors. És a dir, sense ordinadors, la gran part del que fem ara no podríem fer-ho, no? I passar doncs, d'aquests grans ordinadors amb prou feines tenien la capacitat del que té un mòbil avui en dia i ocupaven tota una sala fins al que tenim ara a la butxaca o estructures com el Mare Nostrum, el BCC que tenim en aquest cas a Barcelona. Què passa? Doncs això ja està aquí, però clar, evidentment aquesta especialització comporta que cadascú domina la seva disciplina, però que la interdisciplinaritat segueix estant allà, perquè la natura és interdisciplinària, el cos humà és interdisciplinari i al final no tenim més remei que treballar plegats, no? I cadascú des de la nostra petita parcel·la, però permanentment connectats els uns amb els altres, perquè al final el problema sobre el que estem treballant és exactament el mateix. I aquí és on neix una mica el GIPS, no? Aquest és el context que tenim avui en dia. Explicava el doctor Vilaplana una mica com es va gestar tot plegat. Ens hem posat al capdavant un conjunt de persones. Doncs aquí ho he posat, això està tret de la web, som les persones doncs, que vam formar aquesta primera comissió gestora. I m'agrada posar-ho perquè veieu que hi ha disciplines molt diferents. Aquí tenim gent de l'àmbit mèdic i gent de l'àmbit no mèdic i que doncs, hem estat treballant conjuntament durant aquests 2, 3 anys va ser que hi vam començar a treballar. Amb una missió, una visió i uns valors doncs, que jo crec que no cal entrar-hi més perquè estan a l'arrel del que us acabo de comentar, no? És a dir, la situació actual ja és aquesta, la tecnologia, la innovació estan al dia a dia de l'àmbit sanitari. La gestió del coneixement que comentava a la taula abans, evidentment no es pot fer, és a dir, no podem pretendre saber del nostre i de totes les altres disciplines involucrades. I, per tant, avui en dia ja tenim persones que no són personal mèdic als hospitals, ja hi són a primària i tot això s'ha de gestionar, comporta una sèrie de problemes que simplement s'han d'abordar i trobar la millor solució, no? El fet, doncs, que a un quiròfan, abans ho parlàvem amb la doctora Balaguer, doncs, hi hagi d'haver un enginyer a dins d'un quiròfan, això comporta una sèrie de problemàtiques associades, doncs, des del tema d'accés a les dades, des de temes de responsabilitat civil,
des de temes de codi deontològic, coses que des de l'àmbit mèdic tenim molt treballades i des de l'àmbit més científic o tecnològic no ho tenim tant per la mà. Doncs tot això és urgent abordar-ho i aquest és una mica el motiu pel qual s'ha creat el GIPS. Com ho estem fent? S'han creat una sèrie de grups de treball amb els àmbits que ens va semblar que era més urgent començar a treballar. Tenim un grup de treball que ha preparat ja un quadern de bona praxi per tot el que és la introducció de noves tecnologies a l'àmbit sanitari, que el presentarem en breu. Tenim el grup de treball en emprenedoria, que treballa sobretot amb la gent d'emprenedoria del Col·legi de Metges de Barcelona. Tenim un grup treballant en formació, és a dir, quins reptes tenim a nivell de formació per poder afrontar doncs, aquesta situació, com han de ser els ensenyaments del segle XXI o què cal complementar a part del que podem estudiar els graus, tant amb el de medicina com infermeria, el que sigui, com els graus d'altres professions no? Que no són de l'àmbit mèdic. Tot el tema de relació entre institucions, universitat, hospitals, empreses, centres de recerca, tot el moviment, per exemple, d'estudiants que poden anar a fer pràctiques, doncs, enginyers biomèdics, no? Estudiants que poden acabar fent pràctiques en un hospital, per exemple, no? I això és importantíssim i d'això en parlarem d'aquí un mes amb un cafè GIPS que farem orientat sobretot al tema de l'enginyeria biomèdica. Els cafès GIPS, aquests espais doncs, de discussió informal que ens van molt bé, que és on ens trobem gent d'àmbits diferents doncs, per tractar temes que ens semblen interessants i d'actualitat. I el grup més recent que hem creat, que és un de cooperació al desenvolupament en tecnologia i salut, que l'hem engegat fa uns mesos i que està començant a caminar també amb alguns projectes en aquest sentit. Tenim també, doncs, intentem estar al dia de l'actualitat, una agenda, no? Aquí veieu l'última d'aquesta setmana, on ja s'anuncia el Cafè GIPS, però també tots els altres esdeveniments al voltant d'aquest entorn de tecnologia i salut. I aleshores, arribats a aquest punt, primer fer una crida, animar-vos a tots els que això us toqui d'alguna manera, us sentiu interpel·lats, doncs animar-vos a que us feu membres del GIPS. És un grup pensat no està orientat als professionals, a les persones, i per tant, el que com més creixi, com més siguem, doncs més iniciatives podrem fer i més problemàtiques podrem abordar. Actualment, de fet, estem fent un pas més, estem transformant el que era com un grup de treball pràcticament en el que seria una associació, per tant, amb capacitat de fer convenis, de crear col·laboracions estables, de donar-hi una visibilitat, una entitat ja pròpia, seguint estant vinculats, evidentment, al Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, que és l'entitat doncs, que ens ha promogut, que ens ha donat aquesta empenta inicial, però ja amb capacitat de més moviment. I no voldria, hauria d'acabar aquí, però sempre n'afegeixo un al final, perquè el que... Perdó. Ara em falta una transparència encara. Eh? Estic? No sé si passa. No? No, hi ha l'ajustament amb el QR, però... No hi ha una del... A veure si surt un moment. Aquesta. Sí, perdó. Aquest, el Wagensberg, que és el meu ídol. Perquè tot el que us he explicat en 10 minuts ho condensa en 3 frases. De fet, una ja l'heu dit un parell de vegades a la presentació, que és aquesta de que la tinc a la dreta, que conversar és una bona idea perquè en general no ignorem el mateix. A mi això em sembla esplèndid i a més és una idea que heu repetit abans a la taula d'abans. La interdisciplinaritat no consisteix en creuar resultats finals, sinó idees nues. És a dir, això és fonamental en el treball interdisciplinari. O treballem junts des del principi o el fet de que a mi em passin unes dades de salut pública per fer unes prediccions, això no serveix per res més que per resoldre la pregunta en aquell moment, no? I per tant, hem d'anar a la base, seure, i jo he de conèixer la naturalesa d'aquestes dades, parlo d'aquest perquè és el meu cas, eh? Però això s'aplicaria amb tot, no? És a dir, o seiem i treballem conjuntament sobre això, o el que farem no serà interdisciplinari, serà compartir una sèrie de resultats i prou. I després la que tenim aquí baix, que és un clàssic també de Wagensberg, que canviar de resposta és evolució, però canviar de pregunta és revolució. I jo crec que és on estem avui en dia. I per tant, amb les paraules de Wagensberg, dono pas a la taula rodona d'avui. Moltes gràcies.
Havíem d'anar amb l'ordre. Ah, no tenim un No, però sí, amb l'ordre, eh? Em demana que ens posem amb l'ordre. En l'ordre de xerrador. Sí, diríem en Rafel, en Lluís. Rafel, en Lluís. La Carme. Ara, en Lluís. Ho sap molt bé? La Carme, Sabi. Sap una cadira? Sabia allà. Rafel, perdona, et toca molt, però ens falta... No, pots canviar de la que dic, passa aquesta... Sí, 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 el que dieu. Sí, gràcies. A veure, molt bé. Doncs... Tot en marxa? Perfecte, doncs, bon dia a tothom i comencem la tertúlia pròpiament del Cafè Gips d'avui. Agrair-vos l'acollida. La veritat és que em fa molta il·lusió sortir a Barcelona i també la participació. No està obert el micro? Ara, perdó. Doncs torno a començar la formalitat. Dono la benvinguda o dono obertura a la tertúlia d'avui del Cafè Gips. I agraeixo, com deia abans, l'acollida aquí al Truet, ens fa molta il·lusió. Avui tenim cinc professionals de diferents àmbits que ens ajudaran a fer aquesta presentació i que ens compartiran amb nosaltres doncs, aquests exemples, aquestes idees, aquest coneixement de l'aplicació de tecnologies, de conceptes smart en diferents espais o en diferents àmbits de l'hospital, principalment en l'àmbit en l'UCI i bloc quirúrgic, però no exclusivament. Són cinc professionals i cinc perfils relativament diferents, perquè en veureu de clínics, en veureu d'enginyers i en veureu d'arquitectes, però que siguin diferents no vol dir que aquests projectes que veurem s'hagin fet de forma individualitzada, sinó que han nascut cadascun d'ells mateixos en una visió doncs, molt interdisciplinar. Per tant, crec que al final de l'acte anirem conjuntant tots aquests coneixements per tenir una visió molt més global. Metodològicament, abans de començar, us proposo partir la sessió. Començarem amb una primera part en què hi haurà les presentacions dels ponents que veieu, aproximadament 10 minuts per cadascun de vosaltres. Jo us aniré presentant, per tant, no patiu, que ja introduiré cada un dels membres de la taula. I després obrirem una taula de debat amb tots vosaltres. Tenim quasi bé una hora, crec, pel debat, per tant, us convido a anotar tots aquells dubtes, preguntes, si és que no us porteu ja de casa, per fer doncs, el debat tan viu i tan proper com puguem. Hi haurà també un tercer temps, quan acabem el debat, que és el cafè pròpiament dit, que avui és més un pica-pica que un cafè, i que entenc que és el moment de fer un debat de proximitat. Totes aquelles preguntes que us hagin quedat per manca de temps o per vergonya fins i tot, o perquè... Pel que sigui, doncs els podeu fer tant els ponents com a qualsevol de vosaltres a fora. Crec que serà aquí l'entrada i agrair les entitats organitzadores que ens tenen la generositat d'haver-nos preparat aquest dinar. Jo afegir que sóc la Georgina Vidal, sóc una de les coordinadores del Cafè Gips. Avui espero no parlar molt més. Faré de moderadora en el sentit que bàsicament em toca regular el temps i ajudar a que tothom pugui participar. Dit això, comencem amb la primera presentació, que la fa el doctor Rafael Máñez Mendiluce, que és cap del Servei de Medicina Intensiva de l'Hospital Universitari de Bellvitge, i que avui ens parles d'exemples d'aplicacions de tecnologia per la millora de l'atenció del pacient crític. Comencem, doncs, amb l'àmbit UCI. Molt bé. Merci. Bé, bon dia i gràcies per aquesta invitació per estar avui aquí i comentar-vos el que hem fet a l'Hospital de Bellvitge
en el qual realment, aprofitant que tenim una UCI nova, i sé que vosaltres també esteu ara en el procés aquest de dissenyar un nou hospital, pues, menys enllà de posar l'equipament i posar aquelles estructures que habitualment fan falta pues, pel cuidar dels malalts, pues, vam aprofitar, vam tindre l'oportunitat de fer una sèrie d'actuacions utilitzant les noves tecnologies que bueno, ens han portat a generar un entorn que va més enllà una mica de lo que és la pura atenció del malalt crític purament. Jo vull dir simplement que jo, si abans sentia la doctora Morales comentava que ens agafen, doncs imagineu una persona que jo vaig estudiar, l'any que ve farà 50 anys que vaig començar la carrera de Medicina, amb la qual en aquella època apenas teníem l'ecocardiografia i el TAC es comentaven com una cosa molt petita. Per això, quan realment veus avui en dia totes aquestes màquines que tenim dintre de les nostres UCIs, això que podeu veure aquí és un malalt crític, pot ser un prototipus o una persona en la qual, bàsicament, el que fem a les UCIs i el que fem al malalt crític són malalts que tenen fallides d'òrgans i el que realment ens ha permet la tecnologia sempre, o sigui, som una especialitat que som molt dependents de la tecnologia perquè han sigut sempre màquines que han anat substituint la funció d'òrgans. Les primeres UCIs van sortir en els anys 50 arrel d'una epidèmia de poliomielitis a Dinamarca que realment molta gent es va quedar que no podia respirar i van sortir aquells famosos, no sé, la gent, molta gent jove, no sé, ara es diu el pulmó de cero, que era una màquina que permetia mantindre una respiració. Doncs pues bé, això, avui aquí en dia podeu veure diverses màquines, mostrar-les una mica més complicat, no sé això, però aquí tenia un respirador que substitueix els pulmons, això és un hemofiltre que substitueix la funció dels ronyons, això és un ECMO que pot substituir la funció del cor i també dels pulmons, i lògicament moltes bombes i una monitorització que ens dona informació de contínua de com està el malalt. Nosaltres això ho vam començar durant molts anys, l'hospital tenia, l'Hospital d'Itxa va fer l'any passat, fa un any i mig, va fer 50 anys, doncs des del principi teníem aquesta UCI que veieu aquí, en la qual doncs, des d'allà també, llavors en l'any 2009 es va fer tot un edifici nou, un edifici tècnico-quirúrgic, amb unes noves urgències, quiròfans i també unes noves UCIs, però com va passar sempre, va vindre una crisi, que llavors teníem l'edifici però no sabíem com fer l'equipament per posar tota aquesta tecnologia que realment es feia falta. Jo que tenim, però que tenim arquitectes en aquí, vull dir, ja parlarem després, i que ja que parlem de multidisciplinaritat, malauradament, bueno, jo no hi era en aquell moment quan es va fer el disseny a l'hospital, no estava encara en aquella època, jo em porto 20 anys de cap de servei, però encara no havia incorporat a l'hospital, i un tema que és el tamany de les habitacions, no? Vull dir, aquí podeu veure, i és que si compareu aquesta habitació, com era l'habitació antiga, aquesta és una mica més gran, això eren 12 metres quadrats, i aquesta fa 15, però com podeu veure en l'habitació anterior, a la que tenim quatre màquines, no ens podem moure dintre de l'habitació. Ho dic perquè si ara esteu pensant en el nou hospital aquí, us dic que la recomanació de les habitacions d'UCI són de 20 metres quadrats i que val la pena que les tingueu en compte perquè si no, cada vegada posem més màquines, però dintre de l'habitació no hi ha qui es mogui. Doncs bé, com us deia, teníem la UCI, teníem l'edifici, però aleshores teníem, va haver tota la crisi econòmica, no sabíem com fer realment, va costar molt fer tot aconseguir l'equipament. I llavors, en l'any 2017, va sortir una convocatòria europea, que es va dir de compra innovadora, que realment doncs, vam pensar tant el CatSalut com la direcció de l'hospital que podia ser una oportunitat, per una banda, per aconseguir el que era l'equipament de la UCI, però per l'altra també aprofitar d'anar una mica més endavant i introduir totes aquestes noves tecnologies que s'estaven començant i que estan començant a treballar dintre d'elles en el que era l'atenció del malalt crític. I bàsicament en aquests punts, doncs bàsicament... Perdó. Ui, ara ho estic fent malament. Ara sí. Bueno, nosaltres, per exemple, aquí al Trueta, i ara ho preguntava el doctor Sirvent, pues que vosaltres vau ser el primer hospital que vau tindre el programa departamental de crítics l'any 2006. Malauradament, en el meu hospital no l'hem tingut fins al 2022, quan ja estava obsolet i quan ja el programa, el Centricity, que s'anava matant, ja no té continuïtat. Però bueno, el vam instal·lar i bàsicament el que vam intentar fer són aquests tres elements que veieu aquí, que són el que es diu una UCI estesa, és a dir, un objectiu que tenim ara és intentar identificar el més aviat possible els malalts crítics i en la mesura possible donar-li ja un suport per a un especialista, amb un objectiu a vegades d'evitar l'ingrés i, si no, d'aquells malalts que requereixen ingrés que sigui el més aviat possible. Una paraula que es diu que ara tens que estar, que es diu humanització, que a mi personalment no m'agrada utilitzar, perquè sembla que el que fèiem abans no era humà. I és que realment sí que clarament hem millorat i les coses ja que hem millorat-les molt, ara us dono algunes pinzellades, però certament
hem intentat tota la vida, tots els metges i tots els que estem aquí, pots fer les coses el més humanament possibles, que per descomptat es poden millorar i podem canviar-les, però certament aquest concepte d'humanització, tant pel que és els malalts, els familiars i també pels professionals, doncs és un concepte que ara realment s'ha inclòs lògicament el que és l'atenció. I finalment, que no es veu aquí, i m'agradaria passar-lo, que és la utilització. Una cosa que tenim en totes aquestes màquines és que generem un volum de dades brutals dintre de les nostres UCIs, i avui en dia, amb les noves eines d'intel·ligència artificial, doncs la utilització de tota aquesta informació amb un objectiu de millorar el que és... Bueno, jo vaig... No sé si ho vaig fer... Ara, va. Bé, el primer que vam fer, i ara faré una pincellada d'aquests tres temes, perquè no vull passar-me dels 10 minuts, serà el que es diu el concepte d'UCI estesa, que bàsicament és poder atendre malalts més enllà de lo que és la porta o lo que és l'estructura pròpia de la UCI. En el nostre cas té un aspecte molt important, perquè nosaltres el que és la part oncohematològica, que en els darrers anys ha sigut un volum que ha augmentat moltíssim l'ingrés d'aquest tipus de malalts en llocs de cures intensives, sobretot ha degut als nous tractaments immunoteràpics que es fan i que han canviat claríssimament el pronòstic de molts malalts oncohematològics. Nosaltres tenim, no sé si sabeu com estem situats, aquest ELICO, que també no tenim ELICO a Bellvitge, però el tenim a l'Hospital Duran i Reinals, que està a l'altra banda de la Gran Via. I nosaltres estem en l'altre edifici. Nosaltres som la UCI, i a l'UCI sí que era comú, o sigui, els malalts de l'ICO, quan tenen que ingressar, venen a la nostra UCI, però aquest espai o aquesta Gran Via pel mig ens dificultava molt. Moltes vegades feia que malalts amb petits problemes però ràpidament tinguessin que ingressar realment ja dintre de la UCI. Amb això, el que van aconseguir, la idea va ser crear aquest concepte d'UCI estesa, una unitat de semicrítics en el que és l'Hospital Duran i Reinals, pels malalts oncohematològics. Nosaltres tenim un especialista que cada dia en horari d'oficina està amb ells, i la idea és que dintre d'aquest hospital ja es pugui entrar a unitat, es puguin fer a tots aquests malalts el que són els tractaments no invasius, com podeu veure aquí, aquestes, quan són realment a nivell respiratori, que és un dels grans problemes de insuficiència respiratòria, quan és utilitzat això que es diu el flux, ventilació no invasiva, és a dir, aquelles tècniques que no requereixen, que no són més invasives, es puguin fer directament a l'Hospital Duran i Reinals. El segon element que us hem parlat és aquesta humanització, que en el nostre cas el que hem aprofitat la tecnologia, i això és la tecnologia, per crear aquest concepte d'UCI multisensorial, que bàsicament el que acaba sent és simplement un entorn a través de llums, pantalles i unes tablets en els quals poden interaccionar tant el malalt, els familiars, com realment també els professionals, millorar el que és la situació en la qual estem tractant el malalt, amb un objectiu, i és que, si us podeu imaginar, per poder mantindre tots aquells aparells que us he ensenyat en la primera diapositiva, realment l'única alternativa que tenim és, en aquest cas, que el malalt estigui moltes vegades sedat i totalment analgesiat. Això és un peatge que paguem, perquè quan el malalt millora i volem despertar-lo i volem que comenci a ser actiu, a vegades ens passem dies i setmanes fins que aconseguim que el malalt estigui en les condicions de poder retornar a una certa activitat. Doncs bé, utilitzar l'objectiu d'aquestes tecnologies és intentar disminuir realment tot l'ús d'aquest tipus de fàrmacs que realment a la llarga acaben sent una penalització en l'evolució del malalt. I finalment, el que us vull mostrar simplement és el que seria la utilització. Si alguna cosa fem dintre de la UCI és que tenim moltes dades. Ja les teníem quan realment només fèiem en paper. Això jo fa 40 anys, quan vaig començar a fer les UCIs, ja recollíem tota aquesta informació cada hora. Ara, amb els nous sistemes electrònics, la podem recollir cada minut o cada moment que vulguem i de forma contínua. I llavors això ens va fer que dintre del que vam fer dintre del que era aquesta compra innovadora, vam fer un concurs que ho fem tant per una banda amb l'Hospital del Parc Taulí i lògicament amb la companyia amb T-Systems, amb la idea d'utilitzar tota aquesta informació per desenvolupar algoritmes que ens ajudin en diversos elements del que és des d'intentar preveure quin serà el fracàs una vegada que ens trobem amb un malalt o no, si podem preveure l'estada en la UCI, si podem més o menys preveure l'alta, el que és el delirium, xoc, en fi, diversos problemes que són els que ingressen els malalts a la UCI. Com podeu veure, ens ha permès desenvolupar aquest tipus d'algoritmes, bàsicament amb T-Systems, que realment clarament ens indiquen que l'objectiu seria una mica el mateix que la doctora Clara Prats quan a l'època de la pandèmia, quan ella ens deia aquella famosa R que ens van aprendre tots, que pujava i ja ens posàvem tots bastant neguitosos perquè volia dir que en els propers 15 dies, les properes setmanes, les UCIs es tornarien a omplir, doncs una mica és intentar desenvolupar aquest tipus d'algoritmes per cada un dels que ens interessin, on abans que es produeixi el problema ens puguin avisar i que llavors els metges puguem actuar
amb la idea d'intentar o previndre-los o minimitzar-los al màxim possible. I només per concloure, doncs, això realment crec que és una eina fonamental que ens pot ajudar claríssimament en el futur. De totes formes, ja hem après que tenim moltes coses que millorar si realment volem que això funcioni. I fonamentalment necessitem una capacitat d'emmagatzematge perquè la quantitat i el volum d'informació que estem generant, ja no, si parlem de números encara, però si en el cas de la UCI podríem recollir totes les gràfiques i totes les corbes que ens donen els ventiladors. Això ocupa un espai brutal si volem guardar-lo de cara després de poder analitzar. Segon, la qualitat de les dades, i és que les dades estan aquí, però si algú no es dedica a revisar i a garantir que aquestes dades siguin d'una qualitat adequada, després els algoritmes que ens poden sortir no serveixen per res. I finalment, donat que això té un objectiu de realment de que no sigui només per dos hospitals, com seria en aquest cas per Parc Taulí i per Bellvitge, sinó que es pogués estendre a tota la resta de centres del nostre país o del resto de països, el que hi ha que buscar són sistemes de normalització, perquè ens agradi o no, cada puesto acabem dient-li les coses de lo mateix, li acabem dient de quatre formes diferents, el qual això no pot ser, i finalment també hi ha un biaix ja en el que és la pròpia presa de decisions que sense cap dubte ens acaba condicionant tot aquest tipus d'informació, però que si volem avançar de cara al futur, i jo crec que és molt important, doncs hem d'aconseguir que tot això estigui sigui el més uniform possible per poder utilitzar i poder utilitzar tota aquesta informació. I per la banda, res més. Rafael, moltes gràcies i moltes gràcies per cenyir-te força el temps. Dir-te que continuem a l'UCI, que continuem amb Lluís Cantallops, que és arquitecte, que potser et dona resposta al tema de l'espai. Reclama-li tan fort com puguis. A vosaltres dir-vos que en Lluís Cantallops, com us deia, és arquitecte, és soci fundador del despatx Cantallops Vicente i, a més, ets professor a la UPC del Vallès. Avui ens comparteixes un cas exemple, que és el disseny de l'UCI del Smart de l'Hospital Joan 23 de Tarragona i la relació amb la gestió d'espais, els pacients, els usuaris, les famílies i tota aquesta mirada de concepte Smart. Sí, de fet, jo anava primer a introduir què hi fa un arquitecte aquí, no? Però em sembla que ha quedat prou clar, ja. Entre altres coses, hem de ser conscients que al final també el disseny d'espais és arquitectura, evidentment, i és interiorisme, i en aquest cas ens trobem molt sovint, massa sovint, que hem de treballar sobre equipaments antics, que tenen unes estructures i unes formes de funcionar antigues, i que se'ls està requerint uns funcionaments moderns que tenen un requeriment, sobretot, d'instal·lacions, no? Que és bàsicament també el que estem incorporant, de tot tipus, instal·lacions, sobretot, ara estàvem parlant, no? Sobretot instal·lacions a nivell informàtic, però sobretot instal·lacions a nivell de climatització i de funcionament d'electricitat i de telecomunicacions molt important, que prenen una quantitat d'espais importantíssima. Avui en dia ja diem que per una planta d'hospitalització no, o d'UCI, per exemple, necessitaríem sencera una planta addicional només per traçar les instal·lacions. Això estava reservat antigament a un altre tipus d'equipaments i avui en dia ja ens trobem que gairebé hem de doblar les superfícies dels edificis que tenim per poder instal·lar-hi aquestes instal·lacions. I això, quan fem rehabilitació, que és el que ens passa en el 90% dels casos, perquè fer un hospital nou és excepcional, perquè el país té els recursos que té i les necessitats d'anar-ho actualitzant són molt més urgents, doncs hem d'anar fent obres petites, atomitzant les inversions, i això ens provoca que haguem d'anar fent les inversions sobre uns espais que són els que són. No? Aquest és l'exemple que ens trobem nosaltres justament amb un projecte que és el del Joan 23, no? De la UCI del Joan 23, que va néixer en el pitjor moment de la pandèmia, diguem. O sigui, nosaltres vam guanyar el concurs el desembre del 19, ens vam posar a dissenyar de forma conjunta l'abril del 2020. De fet, vam fer la visita en l'àmbit virtualment, evidentment. No vam veure l'edifici en el qual estàvem treballant fins pràcticament 6 mesos després de començar i vam haver de treballar sobre un edifici que ja era un edifici existent, amb uns requeriments molt més estrictes del que havíem plantejat, perquè la pandèmia ens va posar tots en repte, no?, de veure com replantejàvem el funcionament d'una UCI i, per exemple, ens obligava, no?, ja no només a fer les habitacions, evidentment, d'un mínim de 20 metres quadrats,
sinó a veure com treballàvem, per exemple, en forma de clústers, en àmbits separats, que poguéssim dividir-los perquè poguéssim aïllar una part de la UCI respecte a l'altra part de la UCI, com fèiem, per exemple, rescloses per entrar-hi, és a dir, de tal manera que sempre poguéssim sobrepressionar els espais interiors dels àmbits assistencials per evitar que es produeixin contaminacions entre uns àmbits d'UCI i l'altre àmbit d'UCI, tota una sèrie de paradigmes nous que van entrar en aquell moment que vam poder incorporar a marxes forçades, diguem, no? Que possiblement en el funcionament normal de la UCI avui es puguin veure exagerats, però en canvi ens han aconseguit, no? Hem aconseguit introduir tots aquests paràmetres que justament estiguin preparats per una situació que ja no és una situació hipotètica, és una situació real que vam haver d'esplir en aquell moment. Jo he plantejat la presentació més a nivell d'imatges en general, perquè veieu una miqueta quin és l'aspecte. Nosaltres vam plantejar sobre el conjunt intentar col·locar el màxim nombre d'habitacions en el perímetre, que era el perímetre que teníem façana de l'edifici, per tant, donant llum natural al 90% de boxes. Els boxes són els que teniu tacats en gris en el perímetre. Dividint la UCI en tres parts, que una era la UCI 1 que teniu a la dreta, la UCI 2 i la UCI 3, ja veieu per la forma de l'hospital que això no és un hospital nou, val? Per tant, vam haver d'encabir una UCI dins d'un espai que ja existia, un espai que tot just tenia 3 metres d'alçada, de forjat a terra, que per tant de les instal·lacions ja anaven justíssimes. Penseu que a nivell d'habitabilitat, com a mínim hem de garantir sempre 2 metres i mig d'alçada, però és que a nivell d'equipament també necessitem garantir 2 metres i mig d'alçada, perquè avui en dia, molt sovint a les UCIs intentem integrar, com en altres àmbits, tota una sèrie de torres mèdiques que com a mínim necessiten 2,60 m d'alçada per poder funcionar en condicions. Tot això és molt difícil quan només et queden 40 centímetres i has de provocar aquestes renovacions. Bueno, tot això ho vam aconseguir col·locant la majoria de part de les habitacions en perímetre, i tots els àmbits aquests que veieu marcats en blau que van de la UCI 1 a la UCI 2 són aquestes rescloses amb doble porta que vam intentar col·locar entre els uns i els altres, dividint cada una de les UCIs en tres parts perquè si mai es produïa una contaminació d'una part, doncs poguéssim tenir una part aïllada respecte al conjunt o poder tractar els àmbits amb espais separats. La UCI no només és la part assistencial, sinó que el 50% de la UCI és tota la resta, ja ho sabeu. I per tant, a nivell espaial, vam haver de reservar tota una sèrie d'espais que són els que van connectats directament amb l'àmbit d'accés, que acompanyessin la zona de treball dels professionals, i després uns àmbits que us ensenyaré al final de la presentació, molt ràpidament, que és uns espais que justament avui la direcció de la UCI del Joan 23 agraeix moltíssim, no? Que són els àmbits d'interrelació amb les famílies i d'assistència directament de tot allò que no forma part de la mateixa UCI per si sola, no? A nivell assistencial. Aquests són els espais més de resclosa, aniré passant ràpid. Una de les coses importants que vam aconseguir integrar és que la primera part smart de la UCI, per dir alguna cosa, és una cosa que no és gens smart, diguem que és l'assistència visual directament dels assistencials sobre els mateixos pacients. És molt smart, però és molt senzilla, no té res de tecnològic, sinó que el mateix personal assistencial pugui veure el pacient. Aquestes portes són vidres, portes amb uns vidres polaritzats que permeten que, si necessites tenir una certa intimitat en la part interior, puguis posar el vidre de forma translúcida i de tal manera que el pacient pugui tenir privacitat interior, però que, en canvi, el personal assistencial, que fugim ja d'aquests àmbits, o intentàvem fugir, ho estem intentant, dels àmbits aquests de control d'infermeria centralitzada, per passar a tenir un control d'infermeria directe en el qual el personal d'infermeria pugui tenir visual directe amb el pacient, es pugui integrar dins de la mateixa habitació gairebé, però en un àmbit separat del conjunt. L'altre element també important, no, és tota la integració dels espais dels EPIs dins del mateix interiorisme, no, les zones de piques de neteja, àmbits propers a les habitacions que es puguin produir en una zona propera a la zona d'entrada. Insisteixo, i aleshores els controls d'infermeria passen a ser controls més reduïts. Tot això forma part de la UCI 1, justament, no? del primer mòdul que vam aconseguir col·locar. Aquests són els àmbits dels EPIs, tenen integrat tot el conjunt, són mobles senzills. Això és la UCI, aquesta és l'habitació petita, justament. Hem aconseguit que el 80% de les habitacions superin els 20 metres quadrats, cosa que amb pilars col·locats cada 4 metres és complicat, ja ho dic, val? Però ho hem aconseguit, i aquesta justament és una de 17, val? O sigui que encara aconseguim. Tot i així, ja veieu que la presència del que són les torres mèdiques dins del conjunt és important. Sí que ara, un cop col·locades les bombes de totes les torres i tota la resta d'integració, aconsegueixes
que el personal pugui treballar en el perímetre sencer de la llitera del pacient, per tant, funciona, diguem, no? I una axonometria del conjunt, sobretot integrant el sostre, perquè hi ha tota una part que és el que no es veu, no? Nosaltres ens encarreguem al final també de dissenyar la part d'interiorisme, però tenim totes les instal·lacions integrades dins del sostre. Nosaltres treballem amb uns programes de modelització en BIM, no? Que es diu, bueno, el Revit, entre altres, no? Que ens permeten dissenyar-ho en tres dimensions. És imprescindible en equipaments d'aquests tipus, justament per ser conscients de les interrelacions d'instal·lacions respecte al conjunt de la planta abans de posar-nos en el procés d'execució, perquè seria impensable haver de començar a modificar tubs i conductes, no? A mig procés, perquè resulta que les coses no hi caben, eh? Doncs això ve també en part del disseny en tres dimensions que tenim en el conjunt. Bueno, hi ha tot un procediment i protocols d'entrada. A baix tenim un gràfic, us costarà veure, amb els tres mòduls, els tres clústers separats i totes les relacions dels uns als altres. Aquí baix a l'esquerra veieu que hi ha un accés diferent, que és l'accés justament per familiars, i amb les dues sales que us ensenyaré al final de tot, que són espais molt petitons, però que en canvi justament la direcció del Joan 23 bueno, les utilitza molt. Simplement vaig passant imatges. Això són espais aquests de resclosa, com van els espais aquests de transició, més habitacions del conjunt. Vaig ràpid perquè m'estic passant ja. Els controls d'infermeria, que n'hi ha un per cada un dels espais. I això és el que us explicava al principi. És a dir, el que us he ensenyat abans era la planta de l'interior de l'hospital. El que us ensenyo ara és la planta d'instal·lacions que li dona suport. Val? Ara, avui en dia, tenim un problema, que és que, com que l'hospital no tenia espai per col·locar això, que no fos una coberta que tenia justament al costat, tenim un problema perquè és que les instal·lacions directament les tenim al costat. I hem de tenir la prudència de separar-les suficientment com per poder-les integrar després, a posteriori, mínimament, diguem, no?, amb una part de vegetació i una part d'ocultació. Però és un problema intrínsec de la majoria d'hospitals d'aquest país. No és una cosa que ens estigui passant aquí. Ens està passant aquí, ens està passant a Vall d'Hebron, ens està passant al Taulí, ens està passant a tot arreu. O sigui, és un problema general que no és un problema. O sigui, és part de la solució. Avui el Joan 23 està dissenyant un hospital nou i ja té les previsions de suport d'espais d'instal·lacions que doblen la superfície assistencial del conjunt. Bueno, això és el que hem aconseguit de moment integrar. Ara ho estem en procés de disseny final per aconseguir-ho. I aquests són els últims espais que us comentava de l'àmbit d'uns espais específics per poder rebre les famílies en els casos que hagin d'estar amb pacients de llarga durada, que puguin incorporar les zones per deixar els utensilis personals, o també àmbits en què els mateixos assistencials puguin rebre a les famílies d'una forma més tranquil·la, diguem, no?, dins del mateix conjunt de la instal·lació. Ja està. Molt bé, doncs moltes gràcies. És curiós perquè és veritat que, tot i les dificultats i les limitacions d'espai, és una de les poques usos que tenim que ja neix amb el concepte Smart, i per tant ja intenta crear aquests espais necessaris per la ubicació, per el canvi de procés, per la ubicació de tecnologia, etc. Per tant, suposo que el proper edifici ja serà més ampli i més fàcil. Ens movem de servei i entrem al bloc quirúrgic. Comencem amb la Carme, amb la doctora Carme Balaguer, que és coordinadora del servei de cirurgia de l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa i que també és coordinadora de cirurgia bariàtrica i metabòlica. Avui la Carme ens vols compartir un cas exemple també d'aplicació de tecnologies Smart, que és la implantació del mòdul RTLS en la planificació... Disculpeu. Micro. Aquest mateix? Sí, no? Jo penso que em sentiu, oi? Jo, perdoneu, no és que vulgui estar aquí dreta ni res, però és que les meves cervicals no em permeten estar girada mirant aquí darrere. Ho sento, eh? No, ara en sèrio, de veritat. Això és el que té ser cirurgià, entre altres coses, que te vas deixant ahí les espaldes. Bueno... jo la veritat és que, en primer lloc, agrair la possibilitat, i ho dic clarament, la possibilitat que em permeteu de poder estar aquí amb aquesta taula, amb un grup que felicitar-vos per la creació. Jo no ho coneixia, la veritat és que quan em van dir jo primer que feia GIPS, és la sort de les tecnologies que mentre estàs parlant per telèfon pots anar mirant allà pel Google i anar buscant a veure de què va i tal. I quan vaig veure, i realment, amb les explicacions de la Clara ara i amb tot el que he anat coneixent per el que em veu dir i el que era i tot el que és els quiròfans Smart, que també era un altre tema, que també em dices allò, aquell lloc de què vull hablar jo. Ah, o sigui, ho estem fent allà a la mútua.
i jo sin saber què era el nom. Pues la veritat és que donar l'enhorabona i penso que no és que sigui el futur, és que és un present necessari tindre aquests grups multidisciplinars i penso que és un foro absolutament necessari que hi hagi i penso que té una trajectòria endavant molt àmplia de poder juntar totes aquestes diferents disciplines que ens poden permetre. I si més no, com a cirurgià en els quiròfans, jo que sóc de l'època també dels anys del segle passat, hem anat vivint com a cirurgià molts canvis de tecnologia, la laparoscòpia, ara el robot, ara... Vale? Vull dir, i ja ens hi hem tingut que anar adaptant molt a tot això i encara el que no, malauradament no arribaré a veure dels canvis que hi haurà en els quiròfans, però jo estic convençuda que ni tan sols els quiròfans com ho tenim ara seran els quiròfans que hi hauran d'aquí 30 anys, probablement. Però bueno, dit això, jo intentaré parlar-vos i aniré una mica directe i saltaré alguns dels aspectes que ja s'ha dit i, per tant, anirem a passar a el que és realment el que vam fer nosaltres i jo perquè abans si no cauré, jo em deixeu i em quedo aquí. El que és la solució forward que nosaltres se'ns va plantejar, jo vaig canviar, vaig anar a la mútua fa un parell d'anys que estic allà i llavors es començava a introduir tot el tema de lo que era la solució forward treballant amb el que era la casa amb Medtronic. Dintre d'això, el que era són, com diguéssim, tres mòduls que s'han anat introduint de cara als canvis, sobretot a nivell de quiròfan. Per una banda, era tot aquest canvi que ha sigut tota la programació d'intervencions i el que és la preparació prèvia, era aquest primer mòdul que es va començar a treballar i tot això el que vam tindre que començar a treballar eren amb subgrups de treball, on els enginyers estaven també i amb els cirurgians, infermeria, anestèsia, etc., diferents grups de treball, per anar veient quins eren els circuits que nosaltres utilitzàvem de cara a la programació dels malalts, a com s'introduïen, etc., etc., veure quines parts eren que potser hi havia molt soroll en aquell circuit, per dir-ho d'alguna manera, ja sabem això del soroll, anar traient coses que no es feien, optimitzar-ho i això llavors traslladar-ho a tot el que seria amb la tecnologia, amb el forward, com ens ajudaria. Què és el que pretenem amb tot això? Es van detectant doncs, conflictes que puguin hi haver, etc., problemes, fins a optimitzar-ho i d'aquesta manera tot això és tota una informació que anem introduint. Veiem tots els recursos necessaris que podem tindre i allò que ja sabem de diferents quiròfans i ara que necessitem tres verts d'indocianina, només tenim dues torres, però hi ha quatre cirurgies que es demanen. Totes aquestes coses, facilitar que tot això i tot el material que es pugui necessitar a cada quiròfan, doncs, bueno, que tinguem tots els recursos i optimitzar-ho. I això a partir d'un programa que ens permet alleugerar i facilitar molt més el treball propi de lo que és la gent que ha d'estar i els administratius i a l'hora de programar tot això. No només això, sinó que tot això, i com abans també deia el doctor Mañez a les UCIs, en els quiròfans també tot això genera un munt d'informació, és tot un big data que ens podrà ajudar i això és el que estem esperant, que valorarem més endavant, que és la fase 3. Diguem-ne, no? Tota aquesta previsió que tindrem com perquè ja els quiròfans se'ns pugui programar, etcètera, etcètera, a partir de tota la informació de la programació, dels temps que es triguen, etcètera, i també aquesta segona part, que és el que ara us comentaré, que és allò del flux dels malalts en temps real. Bé, bueno, tot això, tots els objectius, és facilitar la coordinació, disposar de tots aquests les dades, que l'experiència dels professionals també sigui millor, realment, i llavors veure que l'experiència dels pacients i dels familiars també sigui. Tot això ho tenim a través d'un programa, a través del navegador de Chrome, nosaltres ens identifiquem, entrem dintre d'aquest programa i se'ns obre aquesta pantalla, on per una part, aquesta primera fase que us deia és el que hem treballat aquí en la planificació dels quiròfans. Aquí ens surt tota la pantalla, veiem els quiròfans, es programen els administratius, introdueixen aquí els malalts, la previsió dels temps, etc. Que després es compararan, i això és el que valorarem dintre d'un any, es compararan amb el que els temps reals que s'estan recollint. És a dir, que després el programa ens dirà, no, si el doctor Pepito ho fa servir, té que intervindre aquest malalt amb aquestes condicions, etcètera, etcètera, no el programis en dues hores, perquè te'l pot fer en una hora. O no li posis, si no és Pepito, és Juanito, i a més aquest malalt té aquestes altres condicions o el que sigui, no li posis una hora, perquè les necessitarà són tres. I per tant això ens optimitza la gestió que farem d'aquells programes quirúrgics.
L'altra part, aquest és el mòdul del que és els sistemes de localització en temps real, aquella segona fase, que és el que ara hem començat des de fa uns, jo diria, uns 5-6 mesos que estem introduint, des de la segona part de l'any passat, no? Que seria tota la localització en temps real dels malalts, no? Per una banda, se li assigna al malalt un TAC, que té aquí un còdic de barres, que és el número personal d'aquest malalt. Llavors, nosaltres tenim uns mapes de l'àrea quirúrgica, de cada un dels quiròfans, de la zona de re, etc., que ara veureu amb els pantallazos que us mostraré. Hi ha un registre automàtic que es va fent del recorregut que va fent aquest malalt. Es generen una sèrie d'avisos als diferents professionals. Bueno, tot això serveix per tindre monitoritzat tota la programació, tota l'activitat quirúrgica que es fa, i a més també es dona una informació de la situació del malalt en els familiars, no? Bueno, això vindria a ser això perquè veieu, bueno, tota una complexitat de tot el que és la programació, etcètera, etcètera, però que nosaltres, com a usuari, tot això no és el complex, tot això és el que ha portat de la feina. Quins dispositius? Pues, bueno, tenim l'ordinador de sobretaula amb el que es treballa i en el quiròfan que tenen per accedir-hi, o les infermeres o els anestesistes, sobretot. Això vindria a ser el marcatge, ja ho diré, el kit que se li dona al malalt, que se li posa perquè entri des del moment en què arriba a l'hospital, que això va connectat a cada quiròfan. El que tenim és aquest sensor, que quan passa el malalt, quan entra, quan surt, pues ja ho detecta, que estan allà, i llavors pues, bueno, els professionals, en aquest cas els saladors, les dones de la neteja, el que porten és l'smartphone que reben per l'app quan tenen que anar, a quin quiròfan van, que és el que, on ha d'anar, d'on a on, aquí es recull les identitats del malalt, etcètera, etcètera. D'acord? Llavors, tornem una altra vegada, és aquella mateixa, entrem per lo mateix, però ara, en comptes d'anar al planificador, el que anem és a la ubicació del temps real. I ens surten aquestes planelles. En aquestes planelles, bueno, això depèn a cada croquis en funció de cada quiròfan, de cada zona quirúrgica de cada hospital, no? Aquí nosaltres tenim tres plantes, doncs això vindria a correspondre a una planta o la... Llavors, podem buscar, doncs, si els malalts, si és la zona dels quiròfans, podem veure amb cada quiròfan en quin estat està, si està net, si està brut, si està en què hi ha entrat el malalt però s'ha de preparar. I aquí, si fem un clic, veiem amb un clic les característiques del malalt, quina és la cirurgia que s'està fent, el temps que porta, etc. Si donem dos clics, el que tenim és quina és l'acció que volem fer, si és que ja s'acaba la intervenció, si es volen avisar els familiars, s'estableix un destí, si hi ha d'anar el malalt a on sigui, doncs llavors doncs es marca, o si es sol·licita un malalt, et surten llistats de malalts, marques, confirmes, d'acord? Tot això. Llavors, dintre de quiròfan, i això és un aspecte important i com podeu veure, és el que ens va generar ahir la planella dels malalts en quiròfan, el que havien estat, no? Bueno, tot això és tota una informació únicament d'un dia d'ahir, d'una part dels quiròfans que s'anaven fent. Quan comença la cirurgia, quan acaba... Per què? Tot això, doncs per gestió. On són els temps que s'allarguen, ja sabem, i si hi ha algun cirurgià, sabem, l'hora i media d'esperar entre quiròfano i quiròfano, i l'anestesista diu, no, és que l'infermera li falta, l'infermera, que l'anestesista no es desperta o que triga, i mai sabem, i tot és subjectiu, què és el que ha passat. Bé, doncs això ens permet tindre una informació objectiva i poder incidir sobre aquells aspectes. Això no fa falta i anem passant ràpid ja, perquè són més aspectes que pugueu veure de, o sigui, hem de dir a quina... que li he donat. Si demanem un salador o dos, totes aquestes coses a través de la plantilla s'informa, i la informació que tenim també dels quiròfans, en quina situació estan, i quan marxa el malalt doncs es torna al TAC que utilitzava. Això seria l'app dels professionals, dels saladors, i la informació al mateix temps, se li dona un informatiu als familiars, se'ls dona un tíquet, i amb això ja acabo, se li dona un tíquet de l'acompanyant on, d'aquesta manera, ells introdueixen en aquesta pàgina web, saben quin és i reben informació en cada moment on està el malalt, si ha entrat a quiròfan, si surt, si tal, si es trasllada a planta, on va, etcètera, etcètera, i el familiar ho pot anar veient. D'acord? I llavors, doncs, bé, el que dèiem abans, però sobretot l'experiència dels professionals. I l'última, vaig provar i vaig anar preguntant ara amb els companys, anestesistes, infermeria, els saladors, quina era l'experiència, perquè, clar, nosaltres com a cirurgians el que ens interessa més és veure aquests resultats a la llarga del big data de totes les dades que es van recollint.
Però l'experiència ara per ara dels que ho estan utilitzant més directament és que és molt bo quan funciona. A vegades els problemes que podem tindre és el malalt ha d'anar amb el braç per sobre. Si porta la manta per sota, si ho porta per sota de la manta, no li detecta el... Vale? Petits detalls d'aquests que també s'han de tindre en compte, perquè després és el dia a dia, no? O que hi hagi una bona connectivitat a tota la zona, perquè com hi hagi un dia amb problemes de connectivitat, ja està. O, per exemple, i que llavors en aquell moment no hi ha feedback, que això ho hem de veure també, no hi hagi feedback de que el salador ha rebut l'avís. Perquè com no vagi la connectivitat, ho envies, però no saps si ho ha rebut, i llavors hi ha un problema de que d'alguna manera s'hauria de rebre un feedback. Bueno, són coses que s'han d'anar treballant sobre la marxa en funció de quan ja s'ha posat en marxa. I res més. Molt bé, Carme, moltes gràcies per compartir aquest cas tan recent i que potser l'any que ve ens pots fer l'actualització de com continua avançant. Continuem amb el bloc quirúrgic i ara passem a una altra mirada, una mica més d'enginyeria. I ens la fa en Xavi Escaiola, que també ets doctor, en aquest cas, en telecomunicacions. Ets el cap del servei de bioenginyeria de l'Hospital Sant Joan de Déu. I després de baralles amb dos blocs quirúrgics nous, dos UCIs noves, dos command centers, un càncer center i tot això, crec que l'ADN de l'SMART, del concepte SMART i de l'interdisciplinar, el tens totalment integrat. Crec que avui ens portes un exemple de la planificació quirúrgica i la neuronavegació a quiròfan centrat en el cas de neurologia. I vés a saber si potser tenim altres casos per compartir. Doncs pues vinga, endavant. Vale, pues, bueno, primer de tot, moltes gràcies per invitar-me. Crec que foros com aquests en les que diferents professionals de diferents àmbits podem compartir les nostres experiències, els que ens aporta és pues, avançar d'una forma més ràpida i més homogènia en el nostre camí conjunt o el nostre camí comú, que al final és millorar la vida del pacient, millorar la seguretat i millorar la seva experiència. Llavors, jo avui us parlaré... Bueno, primer us faré quatre pinzellades de qui som, per si ningú coneix per si algú no coneix el nostre hospital, i què és la bioenginyeria, o com l'entenem nosaltres, perquè si no, no té sentit seguir amb aquesta oportunitat de nova sinergia entre la part assistencial, la part tecnològica, i crear com un nou circuit de planificació i navegació quirúrgica en la que combinen diferents equips assistencials. I finalment també donaré quatre detalls, quatre pinzellades de quin valor pot aportar aquestes sinergies o aquests nous grups multidisciplinars o aquesta nova interdisciplinarietat de la que tots estem parlant. Llavors, bueno, qui som? A veure, al final jo treballo en l'Hospital de Sant Joan de Déu, som un hospital que tenim aproximadament uns 150 anys d'experiència, o sigui, de vida. Hem passat de ser un hospital beneficiari a ser un hospital terciari de referència internacional i, bueno, som referents sobretot en pediatria, ser monogràfic i, bueno, una mica la volumetria o els indicadors que ens defineixen l'activitat i l'operativa anual, d'acord? Llavors, l'important, què és la bioenginyeria o quin és el nostre concepte de bioenginyeria? Al final, la bioenginyeria neix en el nostre hospital perquè detectem la necessitat de crear un vincle entre la part assistencial i el món tecnològic, sobretot considerant aquest augment de la complexitat tecnològica, jo diria exponencial, en el que ens estem trobant. Al final, la tecnologia cada cop s'està integrant més en el món assistencial i creiem que aquesta part assistencial necessita un acompanyament, digue-li tecnològic, digue-li d'altres àrees que no són pròpiament les assistencials, perquè bueno, aquest camí sigui molt més senzill, molt més dinàmic i tingui molta més efectivitat. Llavors, quin era el nostre objectiu quan vam començar a crear aquest servei o aquest concepte de la bioenginyeria dintre de l'hospital? Pues ser un vincle transversal en totes les verticals de l'hospital, no només a nivell tecnològic, sinó a nivell assistencial i en totes les àrees no assistencials, des de finances, innovació, etcètera, etcètera. Al final som un rol molt transversal a tota la institució. A més, la idea quina és fomentar projectes i portar-los en marxa, per suposat, però que també tinguin coherència i tinguin un sentit dintre de l'estratègia institucional, sigui de l'hospital, sigui del centre o sigui del grup o de la direcció de l'hospital. Al final, no és tant fer projectes individuals, sinó projectes que facin créixer la institució sencera.
Llavors, una mica per definir, o sigui, a nivell bioenginyeria o el nostre equip allà fa moltíssimes coses, però si tingués que definir amb quatre pilars o amb quatre objectius del per què es va crear aquest concepte de la bioenginyeria a l'hospital, doncs, bueno, al final són aquests quatre, que seria, per una banda, el més bàsic, que seria la part més d'operativa, que és que la tecnologia o aquesta alta complexitat tecnològica no suposi un problema per a l'equip assistencial. El segon pas és, doncs, bueno, un pas més enllà, que seria que no només no suposi un problema, sinó que, a més, ajudem a treure-li tot el profit d'aquesta tecnologia als equips assistencials. Tercer, ser aquest vincle neuràlgic, per dir-ho d'alguna forma, aquest vincle entre la part assistencial, la part tecnològica i totes les altres verticals no assistencials de l'hospital, i, a més, amb la indústria, és a dir, amb tot el món de fora. I, finalment, doncs, bueno, una mica el que deia, ser part, no protagonista, però part de suport dintre de tot el que és les fases d'un projecte, des del disseny o des de la idea fins a la posada en marxa, seguiment, formacions i el que faci falta, perquè d'aquesta manera ens dona aquesta visió transversal que no tothom o no tots els rols tenen aquesta oportunitat de visualitzar-ho. Llavors, ara que hem entès una mica o us he explicat quina és la nostra idea o el nostre concepte de la bioenginyeria o el per què ha de servir dintre d'un hospital, us comentaré el cas concret, que és una oportunitat que vam veure, o sigui, arrel dels diferents bioenginyers o els diferents conceptes de bioenginyers que tenim a l'hospital, en el meu equip, i molt a grosso modo, tenim bioenginyers de projectes, bioenginyers de camp, i després bioenginyers que estan enfocats a una àrea assistencial concreta, d'acord? De fet, aquest exemple és molt bo perquè combina el coneixement adquirit per als tres tipus de bioenginyers. Vull dir, nosaltres, quan vam obrir el bloc quirúrgic central, com que la complexitat que li vam aportar a l'hospital era molt gran, vam afegir un enginyer, un bioenginyer de camp, que controlés una mica tota l'operativa diària. Aquest bioenginyer, a part de facilitar la vida als equips assistencials del quiròfan, té la capacitat d'identificar millores, identificar noves oportunitats. Aquestes noves oportunitats, com veieu, es van bifurcar, en aquest cas concret, en dos camps: el camp de la imatge, en el que tenim un altre bioenginyer que es dedica a tots els projectes que tenen a veure amb la imatge en tot su esplendor i la robòtica, i després tenim una altra bioenginyera que, arrel de l'obertura d'un servei nou, que era la unitat de neuromodulació, vam incorporar un bioenginyer, ja que la tecnologia i els projectes els que es desenvolupaven allà no eren baladí, i vam creure en la necessitat d'incorporar-lo. Llavors, clar, cada un d'aquests bioenginyers té part operativa i part més a nivell projectes. Llavors, unificant la part operativa amb dos unitats, i per suposat amb l'ajut i amb la col·laboració dels equips assistencials d'ambdues, en aquest cas neurocirurgia i neurofisiologia / neuromodulació, vam veure una nova oportunitat de crear un circuit en el que fusionàvem el que ja s'estava fent amb cada una de les unitats, d'acord? Llavors, és un molt bon exemple de tot el que s'ha parlat aquí, perquè és un exemple d'innovació tecnològica, innovació de processos / circuits i equip multidisciplinar, exacte. Llavors, en què es basa aquest circuit? A grosso modo, després ja el detallaré, però a grosso modo el pacient primer passa per la unitat de neuromodulació, en el que es fa un mapejat a través d'estimulacions magnètiques de tota la part transcraneal. Per tant, és un mapejat no invasiu, i el que es mira és l'activitat motora, o sigui, la ubicació de l'activitat motora i del llenguatge de cada un dels pacients, o sigui, de forma personalitzada, a través de les imatges d'ICOM del pacient. Una vegada es té aquest mapeig, es va aconseguir, doncs, també amb l'ajuda de proveïdors i amb l'ajuda dels enginyers de l'hospital, de fusionar-ho amb les plataformes que utilitzaven per fer aquesta planificació doncs, de les resseccions tumorals o de les epilèpsies o X, d'acord? Llavors, què ens aportava això? Que la planificació era molt més rica. Li estàvem afegint una informació a la planificació original, que què ens aportava? El disseny d'un abordatge en la que hi havia molta més seguretat del pacient. Per què? Perquè al saber per on passava la part de tractografia que afectava a les zones de l'activitat motora i del llenguatge del pacient, ens permetia dissenyar un abordatge que ja prèviament a la cirurgia
podíem evitar aquelles parts més delicades, d'acord? I finalment, després d'aquesta fusió de planificacions, es passaria al neuronavegador del quiròfan i es realitzaria la navegació amb més o menys tecnologia, com veurem a continuació. Per tant, aquí els involucrats són bioenginyeria, com aquesta part transversal que us comentàvem, i els equips de neurofisiologia, neuromodulació i neurocirurgia. Llavors, una mica el que us comentava. Dintre de la unitat de neuromodulació tenim eines que ens permeten fer aquest mapejat transcraneal amb estimulació magnètica, no invasiva, d'acord? Es passa una bobina pel cap dels pacients i es va a poc a poc filtrant els punts fins que es veu on està el foco en el que hi ha l'activitat motora o del llenguatge del pacient, d'acord? Llavors, la gràcia és que aquests punts, que si ens quedéssim només en la unitat de neuromodulació, es quedarien només en el diagnòstic, aquests punts el que fem és exportar-los i fusionar-los amb la planificació, amb la segmentació que es fa abans de fer la planificació per tenir informació addicional abans de fer o abans de dissenyar l'abordatge quirúrgic. En aquest cas, veiem un cas de, crec que deu ser una resecció de tumor cerebral, i la part blau clara seria aquests punts extrets de la part de neuromodulació. Per tant, veiem per on passa la tractografia, veiem on està situat, en aquest cas, el tumor, i el neurocirurgià, per suposat, a posteriori, quan es valida el cas, dissenya l'abordatge més mínimament invasiu i que afecti menys en aquestes zones. Aquí tindríem la part de navegació, en la que depèn del que es necessiti, però es pot navegar amb realitat augmentada o sense, injectant la planificació dintre del microscopi, per tant, poder fer aquest abordament quirúrgic amb més seguretat, d'acord? I aquí tindríem una mica el workflow sencer, és a dir, des de tota la part prequirúrgica que us he comentat fins a la part intraquirúrgica on ja té efecte la part de navegació, d'acord? Aquests són altres casos que, si després tenim temps, els comentem, que seria el de les siameses, que va tenir bastant de bombo, i finalment els casos d'escoliosis que estem començant a treballar també amb l'equip de traumatologia, en els que ajudem a fer la planificació i després fem la navegació dintre de quiròfan, d'acord? I finalment, i ja acabo, les quatre pinzellades, que jo crec que és important que la col·laboració entre els equips assistencials i els equips tecnològics no només aporten en l'operativa, sinó que més enllà de l'operativa també aporten molt valor afegit i, a més, per separat i en conjunt, que és lo interessant. Això són uns exemples de, justament, la cocreació d'aquests circuits ens ha portat, que són, per suposat, crear sinergies amb els equips assistencials. No som un afer extern que ve i va, sinó que som part de la família, part de l'equip assistencial, i per tant es converteix en un equip tècnico-assistencial. Ens permet, per suposat, publicar, fer know-how, compartir coneixement. Ens permet, per suposat, fer sinergies amb els proveïdors o amb la diferent indústria que té efecte en aquests nous circuits, en aquestes noves tècniques. I llavors generar nous projectes i implantar noves tecnologies que puguin aportar en l'àrea en la que estem treballant i després intentar, com dèiem abans, extrapolar-lo a altres àrees per treure-li tot el profit possible a aquesta tecnologia. I ja està. Moltes gràcies. Crec que ens hem quedat enlluernats. Moltes gràcies, Xavi. Escolta, passem a l'última presentació, amb la qual tancarem el cicle o la part del bloc quirúrgic. Ens va parlar Caterina Vidal, que és enginyera industrial, és sòcia fundadora de l'enginyeria Viurem, des de la qual has viscut alguns, en primera persona, alguns d'aquests projectes o alguns altres. També ets membre de la Comissió d'Enginyeria de la Salut del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya. Sí. I avui ens vols compartir una mica la mirada integradora de com traslladar les necessitats funcionals i assistencials en l'assignació de tecnologia per donar la resposta smart que necessitem. Sí. Endavant, merci. Gràcies, Georgina. Gràcies a tots per convidar-nos. Estem molt feliços també d'estar aquí. No tenim solucions. Nosaltres avui... Sí, està web, això... Nosaltres avui no presentarem solucions perquè no en tenim, perquè el que tenim són moltíssimes preguntes. Fa anys que ens dediquem a això i als enginyers ens agrada resoldre problemes i quan entrem a un hospital els problemes són grossos, en diem complexes per no dir gordos, diguem. Llavors,
un dels primers problemes, ja portem anys fent això, i sempre ens trobem un tema de llenguatge. No podem donar per suposat que tots els professionals de diferents disciplines que treballem en un projecte de complexitat entenem el mateix per la mateixa paraula. Nosaltres, el primer quiròfan, si es pot dir smart, que vam fer va ser a l'Hospital de l'Esperit Sant. Alguns d'aquí, no sé ni si havíeu nascut, 2010, i ja es deia aquest, ja hi havia empreses proveïdores de tecnologia que parlaven de que, llavors es deia quiròfan intel·ligent, etc. Les expectatives de què és un quiròfan smart han anat canviant i ningú té les mateixes. Llavors jo pensava, què deuen pensar el trueta que és un quiròfan smart? Jo parlo de quiròfan smart i em venen fotos de Sant Joan de Déu, gràcies Xavi, de quiròfans, doncs, amb molta tecnologia, uns colors fantàstics, uns arquitectes que posen dones molt xules, ergonomia per la gent, no? Alta tecnologia. Però a mi, sincerament, també em venen ordenació de materials, traçabilitat logística, control d'estocs, digitalització del procés de, no? de la cadena de supply, etc. I també em ve la idea, mirem, coincidint amb la Carme, de RTLS, seguiment de pacient. Són coses que potser no les heu pensat a primera vista, potser no estan tan connectades per vosaltres com penseu en tecnologia smart. Ens ve també un navegador, un microscopi amb exoeina, més robots, intraoperatori, bueno, de laparoscopi, etc. Però també ve això. També ve un centre on amb informació en temps real de dades o d'equips pugueu gestionar, millorar coses, veure què està passant, monitoritzar això, que això també és un concepte que sé que ha quedat obsolet, però l'altre ja el veurem quan sigui. Per tant, mesclem moltes coses, és un univers això de smart. Per exemple, això són fotos doncs, de Bellvitge, també les bueno, que estan publicades, i per tant ens ve un art quirúrgic 3D, no? Competint amb tags intraoperatoris, que també està per aquí un tag intraoperatori. Segur que tot això es ve al cap, com diu smart. Però també ve això, un seguiment de pacient, una atenció a les famílies, una organització de l'esterilització del famós material de trànsit que no distorsioni tots els processos. Llavors, en realitat, què és smart? Jo la veritat és que no us ho sé dir. Busqueu definicions al Google i us faran anar malament perquè no n'hi ha cap de coincident. Però tot allò que us faci pensar en tecnologia de tota mena, digital sí, però també predigital, que us ajudi a tenir millor cura del pacient, a atacar millor la complexitat, que estem al trueta, a millorar els resultats clínics, a generar coneixement de manera endreçada i alineada amb els vostres objectius com a institució. I per descomptat a millorar l'eficiència. No estic parlant de diners, però sí que estic dient el que deia la Carme. Temps controlats perquè un quiròfan i l'altre, la neteja sigui més eficient, les anestèsies estiguin preparades si és que es pot, o s'identifiquin aquests punts de millora. Tot això és smart. I s'arriba a ser smart com un vol. Això no és un blanc o negre, no és com estar embarassada que se n'està on està. Un pot estar smart en processos i no en tecnologia clínica robotitzada, per exemple. Un pot començar a ser smart, doncs això, al revés, en una especialitat, subespecialitat quirúrgica i no en processos. Vol dir que no serà segurament el més smart de tots, això també ho hem vist amb el Lluís fent UCIS. L'evolució del concepte smart aterrat a projectes reals és ongoing, o sigui, vosaltres heu de decidir quina línia teniu, quina estratègia teniu i fer una planificació a llarg termini. Com podem ajudar els enginyers a fer això? Doncs el primer, escoltant, no només pel tema del llenguatge que us deia, que jo tinc una manera de dir les coses i vosaltres en teniu unes altres i ens hem d'adaptar mútuament perquè al final la solució serà la que trobem entre tots, sinó què voleu, no? Allà dalt, en fila... Bueno, això no té molt sentit que ens quedem amb la idea de cada input, però la idea és, vosaltres sou els que genereu per quins vectors voleu estirar esmartesa, intel·ligència, processos, atenció al pacient, tant si és clínica com si és d'hoteleria, diguem. Millora de processos logístics, etc. Generació de coneixement. I els enginyers i de diferents disciplines, perquè aquí també... No us penséssiu que tots els enginyers tenim la mateixa formació, ni les mateixes capacitats, ni la mateixa especialització. Aquí entre el públic hi ha un superenginyer, superexpert en processos, que segur que té molt a veure amb el que ens has explicat tu. Jo, per exemple, tenim la mateixa carrera i de processos no en sé, i en canvi jo soc més especialitzada o sé el que ignoro de tecnologia mèdica. Llavors, diferents especialitzats fins i tot d'enginyers fem propostes de solucions que el mercat ens ofereix de manera gairebé aleatòria i som nosaltres que escollim quina és la solució pel nostre camí. Per aterrar una mica, perquè hi ha un dia que tot aquest discurs s'ha de posar en un paper i al final hem de ser uns cables que els arquitectes ens deixin passar per dintre la columna i al final el monitor de General Electric es connecta amb un RJ no sé què i l'altre amb un USB i ho has de solucionar. Arriba un dia que és així,
però prèviament hem fet aquestes discussions, diguem, més de concepte i concertació. Tota aquesta tecnologia que us deia que els enginyers podem proposar, si sabem o pensem que pot ajudar a resoldre els problemes que teniu per anar cap a aquest camí smart, bàsicament la dividim en dos grans blocs, almenys des de la nostra experiència, que és tecnologia mèdica, però en sentit ampli, que ajudi, doncs això, estem parlant de robotització per millorar la precisió en processos quirúrgics, que això està directament relacionat amb la millora dels resultats clínics. Imatge intraoperatòria, que és una cosa que en aquí nosaltres n'hem parlat una mica, perquè realment s'associa molt a la captació d'informació per poder resoldre i millorar la capacitat resolutiva. Ergonomia, amb les torretes aquestes col·locades convenientment perquè el camp quirúrgic sigui el vostre camp i no el dels trastos. I infraestructures TIC, evidentment, els enginyers no teníem aquest rol, en teníem un altre. Abans de la digitalització massiva en els hospitals, i el que tenim ara està molt condicionat per la infraestructura TIC, afortunadament. No? Això d'una banda, i aquí hi ha doncs, unes solucions, i bueno, que vam fent uns dibuixos, i unes, i això segur que alguns de vosaltres que afronteu com voleu el quiròfan smart, teniu al cap coses d'aquestes. No? Haurem de decidir quantes columnes posem, ens haurem de posar d'acord estratègicament tota la institució, o almenys el bloc quirúrgic, per saber quina qualitat volem de dades i d'informació generada dins del quiròfan per fer-ne què? Docència, generar coneixement. Això ens condicionarà una cosa tan prosaica com el número d'encoratges que tenim al sostre. Aquest moment arribarà, però primer heu de tenir una estratègia conjunta. Heu d'haver consensuat o almenys acollit les necessitats de cada cirurgià i les seves, doncs això, com s'apliquen en el camp de vida. Doncs, no sé, dèiem una de les columnes, les torretes, l'ergonomia, al final tot això acaba en cables, com us dic, un tema molt, molt, molt tecnològic. Aquí també entra, doncs, hi ha microscopia, tot el que sigui tecnologia mèdica d'aplicació a l'acte clínic que teniu directament, no?, pel qual és objectiu el quiròfan. Però que al final és una percolació de l'estratègia global. Si no estem d'acord tots i alineats amb l'estratègia global, no ens anirà massa bé. Un altre, per exemple, que hem tingut l'explicació del Xavi, això són quiròfans de Sant Joan de Déu, en què l'estratègia per abordar un bloc quirúrgic de 8 quiròfans nous es va dividir entre especialitats i, diguem, eines baixes però amb capacitat de resolució de la complexitat i 4 quiròfans més, doncs, eina molt més alta i complexitat molt més baixa. Això fa que ja la meitat dels quiròfans tenen, doncs, això, dispositius de generació d'imatge avançada intraoperatòria, doncs, tots coneixeu la ressonància intraoperatòria de Sant Joan de Déu, això és un altre de 3D, un TAC portàtil, que això el que fa és això, augmentar la capacitat de resolució de l'alta complexitat. Vale? Això contrasta amb els quiròfans que hem vist abans, que hem dit, bueno, és smart, si podem treure la informació de qualsevol dispositiu per aquests cables i els porto en un lloc i a veure què passa. I l'altre gran vector d'aterratge de l'abordatge smart d'uns quiròfans, per nosaltres, bueno, i pel que hem marcat, és el tema dels processos, efectivament. No hi ha smart si no hi ha estandardització, automatització i robotització al màxim possible de processos, si no hi ha un centre de comandament que utilitzi, de major a major mesura, no? Que utilitzi els indicadors que esteu prenent, tant indicadors que surtin de dispositius d'alarma com indicadors que siguin per generar coneixement clínic, no? Que després ajudi el diagnòstic, a la teràpia, com indicadors de millora de processos, això que dèiem dels temps, les neteses, etcètera. I sobretot, bueno, aprofitar els equips mèdics per extreure tanta informació. Ens deia abans el Rafa que a la UCI també és un cas semblant. De fet, jo crec que la UCI es genera moltes més dades, pel que expliquen. Però si no fem d'això un ús smart, potser no ens hem d'enfocar des del principi a fer aquest quiròfan smart per aquesta banda. O sigui, no ens deixem enlluernar per un command center si després no l'hem d'aprofitar. I tot el contrari. Si el nostre objectiu és millorar dia a dia a través de la generació d'informació que obtenim de dades reals, enfoquem-nos a potser la tecnologia mèdica d'últim nivell i 3 ressonàncies intraoperatòries no les voldríem i no les farem servir, però allò que tenim utilitzarem les dades que ens donen. I bueno, això era l'exemple. És, diguem, molt, molt, molt reduït el cas d'ús que ens ha fet la Carme. I era exemplificar això, que al final, amb un command center, sí, aquest és de la marca Philips, però bueno, vull dir, és per mencionar-ho perquè ja que els he agafat l'imatge,
El que volem és, a partir de les dades recollides de temps real, amb els dispositius que hem decidit que utilitzarem, el que us deia al principi, millorar la cura que tenim del pacient, incrementar la resolució de la complexitat, els resultats clínics, generar coneixement i millorar l'eficiència del quiròfan. Una última cosa, ja sé que m'estic passant. Poseu enginyers a les vostres vides, als vostres serveis, de veritat. No sabem curar pacients, però sabem solucionar-vos problemes que us ajudaran. Us ho dic de veritat. I físics, i etc. Gràcies. Està bé perquè, a banda de proposar-vos que agafeu enginyers, us ha posat deures, sobretot el Turbeta, o sigui que noteu i aneu pensant. La part bona, diguem, és que el concepte de mare és amollable, m'he quedat així, per tant, el podeu fer a mida. Agrair-vos a tots vosaltres la participació, sobretot en dos temes. Una, ser capaç de transmetre coneixement, casos d'exemples en només 10 minuts, que això té molt mèrit, suposo que han quedat coses per explicar, i l'altra, per és que us heu cenyit força al temps. Llavors, si us sembla, comencem la segona part, que seria el debat. M'agradaria si em podeu confirmar quanta estona ens queda. Uns 20 minuts, doncs allò de l'hora que us he dit era mentida. Teniu 20 minuts, per tant, ens ho posen més fàcil, perquè allò difícil de ser el primer a preguntar, ara, com que tenim pressa, doncs segur que en trobarem algú que vol trencar el gel i vol fer una primera pregunta. No sé si també voleu obrir llums i així ho fem més proper, més de tu a tu. I llavors, de passada, aprofito mentre t'arriba el micro, crec que si us voleu... Tu pots cridar. Aprofita per presentar-te i així... Ah, veus? Ara tindrem un track intraoperatori i jo no dono a l'abast. És a dir, no soc capaç de... M'agrada la tecnologia, més o menys, però no soc capaç de donar a l'abast de... Ara em fa falta aquesta tècnica per pujar cap aquí, no? I connectar això aquí. No, perquè a més al final jo soc neurocirurgià i el que jo sé fer molt bé és operar cap, operar columna. I aquesta integració, encara que em toqui, perquè, com cap de secció i intentar que t'agradi, que tot funcioni, hi arriba un punt en el qual ja no de més de sí. No? Llavors, necessito un bioenginyer. Vale? I a més, fins i tot ara, a les 3, si voleu acompanyar-me, anirem al quiròfan a intentar fer una posta en escena de com introduïm el quiròfan, el tac intraoperatori dins del quiròfan amb tots els seus actors. On ficar el bisturi, on ficar els aspiradors, on apartem el quiròfan, on ens posem les persones. Llavors, que sí que és veritat que amb aquest augment de complexitat del maneig de la tecnologia, aquesta figura que aquí jo crec que mai havíem pensat, doncs sí que segurament farà falta. Tot té un nom, els teus bioenginyers de camp? Bueno, jo, a veure, és a dir, el que intentem des de bioenginyer, que és una mica el que deies, és tot el temps que tu no tens per fer coses, les fem nosaltres. I al final, sempre ho he dit, el cirurgià, el facultatiu, el que està fent és salvar vides. A quiròfan, diagnosticant, el que sigui. Tota la part tecnològica o més automatitzada o tota aquesta part de feina que us puguem treure, perquè a més és feina que s'ha creat degut a aquest augment de la complexitat tecnològica. No és una cosa que ja fèieu i no ho voleu fer, sinó és una cosa que aporta, per suposat, a la seguretat del pacient, però és més feina, són més hores. Llavors, això és el que vam identificar, sobretot amb l'obertura de les noves unitats crítiques i els blocs quirúrgics d'allà de Sant Joan de Déu, que, doncs, com us deia, va augmentar un munt la tecnologia. I llavors vam dir, escolta'm, vale, no siguem els que posen, sempre dic el mateix, però no siguem els que posen el respirador i ens n'anem. Anem a posar el respirador, anem a veure com s'integra amb l'equip, anem a veure com treure-li valor afegit o tot el profit del món. Llavors, en el teu cas, doncs, tres quarts del mateix. Va, tres navegadores, cuatro plataformas de neuronavegación, tres tacs intraoperatorios y dos arcos. Tu t'apanyes? No. Llavors, si amb el nostre coneixement i la nostra transversalitat, que al final ho dic moltes vegades, però és que és així, tenint un rol transversal, podem
associar-nos amb DEPORI, o sigui, amb diagnòstic per la imatge, associar-nos amb el neurocirurgià, amb el neurofisiòleg, amb coordinació de bloc quirúrgic, amb tots aquests, aquestes persones, aquests rols que formen part d'un circuit que no es veu, perquè al final la gent el que veu és quan operes quan fas la resecció tumoral o quan operes el cervell, però tot el que ho rodeja ningú ho veu. Llavors, hem vist molt clar que l'enginyer, el bioenginyer, ha de ser una part fonamental dintre d'aquesta família, d'aquesta ampliació de la família. Llavors, nosaltres ens dediquem una mica el que tu has dit, ens dediquem a gestionar la imatge, o sigui, anem a diagnòstic per la imatge, la treballem amb ells, anem a neuromodulació, ho treballem amb els neurofisiòlegs, anem amb neurocirurgia, ho treballem amb neurofisiologia, però al final som nosaltres els que ens anem movent al llarg de tot aquest circuit. Som la part transversal. Llavors, cada assistencial fa la seva feina fins a l'apogeo, que seria ja la navegació quirúrgica amb tota aquesta informació de valor afegit que se li ha aportat a la imatge d'ICOM, que el que aporta és més facilitat per vosaltres a l'hora de fer la cirurgia i més seguretat pel pacient i bueno, una recuperació molt més ràpida. No. Se m'ha capucit, ja. Hi ha un petit detall, no?, que amb tota aquesta integració, és a dir, hi havia una roseta de connexió d'ADSL que no funcionava per baixar els arxius de contents al neuronavegador. Jo no tengo tiempo de ir a buscar al informàtic i la roseta sigue ahí. Correcte. Què fem? Els metges, perquè al final els metges... cirurgians, anem a la idea. Sí, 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 sí. Busquem alternatives per agafar i aconseguir l'objectiu, que és operar amb seguretat i garanties al pacient. Pues un pendrive del descarregues, tal qual. Però és aquesta feina que no és smart. Exacte. Lo smart seria que tu vegis al quiròfan, apretes un botó i em connecti i vegi aquestes imatges i ja ho tingui tot preparat de forma més automàtica, segurament amb molta feina darrere, no? Correcte. I, a més, que els pens s'han de bolir ja d'una vegada. Aquí, la roseta no funciona. Tot el que sigui tràfic d'informació de pacient a través de pens s'ha de bolir. La roseta encara no funciona. Ja m'ho imagino, ja m'ho imagino. Jo, si puc, només volia fer un comentari ara com a metge, m'entens, i com a clínic. Jo crec que anem a un futur, i ara vull ser una mica provocador, potser, i els metges que esteu aquí, no sé si igual em matareu, però... tal com ho veig jo, i jo ja no ho veuré perquè total em jubilo d'aquí 6 mesos, és que jo crec que anem a un món on faran falta molts menys metges i molta més gent de les altres àrees. I aquí segurament els metges, i una mica la pregunta que tu feies, perquè els metges fins ara han fet de tot. Jo a la UCI, nosaltres a la UCI, a part de portar bolígrafos, portava sempre un destornillador. Perquè quan el ventilador tenies que tocar, clar, vull dir, és que estaves de guàrdia, tenies, lògicament, aconseguir que et vingués algú de manteniment si tenies un problema. Clar, llavors, el que tenim que jo crec que treballar és tot aquest personal. Va ser allà 5 anys als Estats Units fa més de 30 anys i allà, i tots segurament molts d'aquí els coneixeu, el que es caracteritza és que els metges fan molt més de metge i no fan de tot. I, en canvi, aquí hem generat un model en el qual els metges acabem fent de tot i segurament fent molt poc de metge. I jo crec que això, doncs, tal com ho veig i amb totes aquestes tecnologies, és que avançarem cap a un model on el que hauríem de lluitar és perquè el metge puguem fer de metges i puguem tindre tot aquell personal de suport que ens donin, que ens solucioni tots aquests problemes des de la línia de DSL. En fi, jo podria explicar, jo us he fet molt ràpid, però us explico totes les aventures que hem tingut nosaltres a la nostra UCI, per dir-ho d'alguna forma, només un exemple. El de les habitacions aquestes amb els colors i tal, té un tema, té que estar connectat amb una wifi, perquè una de les idees és que tu fas el temps, el que és, nosaltres hem intentat ara, que és des de les 7 del matí, perdó, des de les 12 de la nit fins a les 7 de la matí, que hi hagi la mínima estímul lumínic i el mínim soroll dintre de les unitats, perquè si ho sap alguna vegada en unitat intensius, els pobres malalts que estan una pica bé, allò és insuportable. Doncs bé, la idea és que amb aquest joc de llums automàticament es regula i pots fer una certa penumbra abans i després és que es posi la llum perquè no sigui un estímul, una provocació, un moment molt fort. El problema que hem tingut, això l'hem aconseguit després de 2 anys perquè no teníem wifi. Tan senzill, però no una wifi, cap wifi especial, una wifi normal. És que, com dèiem abans, és que els hospitals, bueno, no sé si aquí teniu wifi a l'hospital, en el meu hospital no hi ha wifi, per aconseguir que la UCI tinguéssim aquesta wifi ens ha portat 2 anys aconseguir-lo.
Jo totalment d'acord amb això que comentes i com a clínic també en el sentit de... Jo recordo ja fa uns anys amb un congrés, per exemple, amb un europeu de la laparoscòpia, que hi havia un company cirurgià de Turín que ell em comentava llavors i em deia, diu, perquè ell s'ha dedicat molt amb l'endoscòpia i molt en innovació, en tecnologia, amb l'endoscòpia, diu, la feina que he tingut que els meus cirurgians s'entenguessin que la pròxima plaça que surti no serà era una plaça de cirurgià, però que se la donava amb un enginyer, no amb un cirurgià, precisament per començar per les noves tecnologies per desenvolupar. Clar, jo penso que aquest concepte a nosaltres encara ens falta bastant quan és això el que fem. Els metges no fem només de metges, fem més que d'altres coses. Això, en altres països, jo recordo una experiència que em comentava també la meva germana que estava en anatomia patològica a Holanda, i estava fent unes fotocòpies, que tants hem fet fotocòpies moltes vegades d'un article, no? I quan la van veure fent unes fotocòpies li diuen, tu què fas? Diu, no, és que estic fent unes fotocòpies d'això que m'interessa. Diu, és que tu no... Per això hi ha una secretària perquè et faci les fotocòpies, perquè... I amb tot el... Diu, a tu se't paga com a metge, no com a secretària. He vist dues mans assecades. No sé, no puc veure anar primer, potser. No, que... Hola? Sí. Una de les handicaps que veig és que posar un enginyer a l'hospital falta moltíssims, però on es trobes? I on es trobes en les condicions que hi ha en el sector públic? On els trobes, què significa? Si hi ha gent amb l'educació com per formades? La qüestió és que hi ha una mancança d'enginyers a totes... Home, en aquests... És a dir, des de la meva experiència, clar, jo, en el seu moment, quan jo vaig estudiar, no existia, exacte, ni biotecnologia, ni biomedicina, ni enginyeria biomèdica, ni tots els bios que existeixen avui en dia. Però sí que és veritat que de 2-3 anys cap aquí estan sortint tot de promocions, sobretot d'enginyers biomèdics, biotecnòlegs. Jo en el meu equip tinc una biotecnòloga, una biomèdica i les altres són enginyeres biomèdiques. Vull dir que dintre d'un mateix camp també té una possible inclusió dintre de l'enginyeria hospitalària. O sigui, a més, a mi em va molt bé el coneixement que tenen totes perquè cada una aporta alguna diferent a l'equip i al final el coneixement és com una xarxa neuronal. Però hi ha molta... O sigui, en aquests 2-3 últims anys hi ha molts enginyers, a més, molt enfocats o en l'enginyeria hospitalària o en l'enginyeria biomèdica o en la biotecnologia, t'ho asseguro, perquè jo, a més, cada quatrimestre tinc becaris d'enginyeries biomèdiques, de l'UPC, de l'UB, o sigui, cada cop n'hi ha més. Si em dius fa 10, no, però fa 2 o 3, sí. Jo et faré la falca comercial. Crec que el GIPS et pot ajudar bastant a trobar, a conèixer totes aquestes formacions, no parlar de les formacions més clàssiques d'enginyers industrials, que n'hi ha uns quants aquí, que també que són els que ja coneixeu de tota la vida. L'ABC. Exacte. Qui tenia... Allà baix. No tinc jo el que no sé si em toca la paraula. Bueno, doncs, això està molt bé. Tira i després la passem allà baix que fa estona. O Teresa, tu li... Jo l'única cosa que volia comentar respecte al company que deia és que potser els metges ens hem de conscienciar que realment el que crec que ens hauríem de conscienciar és tots globalment és que els metges hem de passar a ser una mínima part de tot el que engloba salut i el que ens hem d'anar acostumant és que el terme salut i tot el que engloba el que es passa en un hospital doncs no només engloba metges, sinó que molts més, o sigui, metges, quan dic metges, infermeres i tal, sinó tot un conjunt de professionals vinculats a la tecnologia i vinculats a la investigació i vinculats... I per això també una de les, crec, avantatges que tenim aquí, que en tenim poques respecte a altres llocs, és que tenim l'UDG molt a prop i hauríem d'aconseguir que la transferència de coneixement i d'informació circuli molt més fàcilment i que quan busquem un enginyer o un biotecnòleg o un bio, el que no sigui, que ens resulti molt fàcil poder, quan tenim una mínima idea, poder acudir a la gent que en sap perquè ens resolgui el problema que tenim. De fet, això, el que hauríem d'aconseguir és que estigui integrat i que no ens costi Déu i ajuda aconseguir algú que fer anar
un microrei o que sàpiga que al final és això és el que hauríem d'anar acostumant-nos i que no sigui tan farragós fer-ho quan vols fer-ho per la teva pròpia qualitat. Deixeu-me dir, perdona, en aquestes dues últimes intervencions, que el proper Cafè Gips, que justament teniu aquí, justament va de la mirada o l'aportació de l'enginyeria biomèdica, en aquest cas molt específic d'aquesta titulació, i amb la proximitat que té aquí a la Universitat de Girona i com podeu començar a crear aquests enllaços de traslladar innovació, etcètera, etcètera. Per tant, us convido, és el 20 març, el 21 o el 21 de març. Ens tornarem a trobar. Perdona. No, no, només volia dir que no veig el Marc Rulló aquí. Hola, Marc. Que ja teniu un enginyer biomèdic a la casa, crec que ve de la UDG. Això només demostra la dificultat dels començaments. Ets tu? Hola. Bueno, doncs us presento la vostra enginyeria biomèdica. No, realment és difícil. És difícil, és una llavor, perquè igual com hi ha enginyers, doncs el que deu, hi haurà biofísics, hi haurà altres disciplines que també s'han d'integrar, us ajudaran a gestionar el coneixement aquest que dèiem, que traiem de les dades, perquè les dades, diguem, emmagatzemades no serveixen per res. I només una cosa pel vostre coneixement, Catalunya és l'única zona de l'Estat on hi ha en el quadre públic de llocs de treball lloc per un enginyer biomèdic en un hospital. Vull dir que si nosaltres ho trobem complicat, imagineu fora d'equip. Això vol dir que, ostres, animem-nos, parleu, qui tingui, no?, que compartiu el que us passa per anar fent créixer això, eh? Perquè almenys administrativament aquí no hauríeu de perdre una plaça de cirurgia per donar-la a un enginyer, sinó que directament podríeu generar aquesta plaça. Només això no ho fa administratiu. Hola. Ara sí. Jo soc Santi López, soc cirurgià aquí a l'hospital i d'aquí a poc farà 20 anys que estic aquí. No? No, però el coneixem de... Vale. I doncs, jo volia fer una reflexió, però com és característica en mi des del pessimisme. El 2009 es va implantar el SAP aquí, que és la història clínica, no? O sigui, passem del boli a l'ordinador. En la revolució tecnològica vaig molt més enrere. Avui, el dia que estem, que és 22 de febrer de 2024, o sigui, després del 2009, 15 anys després, si tenim un problema informàtic, hem de trucar a un telèfon de Barcelona que ens atén una persona, aquí els informàtics al costat, vull dir que parlo obertament i perquè la realitat és aquesta i no crec que sigui culpa d'ells. Però continuem trucant a Barcelona perquè algú ens posi en contacte amb ells que poder estar a 2 metres, d'acord? Per un problema, ja no parlo de neuronavegadors, ni integració d'imatges, ni punyetes. Parlo d'un puto ordinador. O sigui, per això, que és diguéssim, l'inici de la revolució tecnològica aplicada a la medicina, continuem trucant a Barcelona amb telefonillo. Doncs jo soc absolutament pessimista i em sap que no estigui la direcció aquí per poder-li... Ja ho sap, però per dir-ho de nou. Perquè el problema no són nosaltres. O sigui, el problema no són nosaltres, el problema és que no tenim... O sigui, jo us miro, guai, no? O sigui, abans miraves cap a altres llocs, ara t'adones que aquí a la vora ja ho tenim, però jo, des de la mentalitat d'un cirurgià que treballa a l'ICS, no? I dins de l'ICS, a l'hospital més paupèrrim de l'ICS, soc molt pessimista amb això. Tot i que teòricament ens farà un nou hospital, tot i que tindrem tot... Soc absolutament pessimista. Perquè no... Bueno, perquè continuem estant allà. O sigui, el món va per un camí i aquí, a esta banda de l'Onyà, va anem per un altre, jo crec. I doncs, és una reflexió, no és una pregunta. I òbviament estic d'acord en que necessitem tot això, però és que necessitem altres coses molt més primàries, també. Necessitem informàtics, necessitem fisioterapeuta a la palta, necessitem molta més gent més enllà del metge, i no els tenim. O sigui, per què ara tindrem bioenginyers si no en tenim informàtics a l'abast? No ho sé. A mi em sap greu perquè és apassionant. És apassionant. O sigui, jo estava mirant el programa que presenten de la Mutua de Terrassa i el nostre és un foli o dos rebregats a la butxaca de la supervisora d'infermeria. 2024. En la qual, bueno... és com vaig a veure Avatar, ho vas veure... Està bé, però ho sento, però soc molt pessimista.
que vulgui alegrar tu. Bueno, jo, com soc de l'ICS també, vull dir que més que res perquè soc de l'empresa, o sigui, que ens suposo que tots som. Bueno, jo clar, et dic, com jo estic sortida, vull dir, jo he sigut pessimista tota la vida, o no sé si és realista, o és bàsicament quan vius cada dia, jo no sé si és pessimista, o és una depressió maníaco-depressiva aquesta, no? Vull dir, perquè hi ha moments que quan veus la realitat, doncs és aquesta. Ara, jo no diria que no sou els únics, tots estem igual, o sigui, el que passa que cada un segurament mira el seu aspecte concret, però com us he comentat, vull dir, aquest hospital, aquí el doctor Sirvent, que està, em sembla, per aquí darrere, el temps per allà darrere, va ser el primer que va tindre el programa l'any, fa més de 20, l'any 2000, em sembla, com ha dit abans, va ser el 2002, o sigui, fa més de 20 anys que ja disposeu el que és el programa departamental de crítics, el Centricity. Jo l'he tingut en el meu hospital l'any 2022. Vale? Vull dir que durant 20 anys, quan tots els restos d'hospitals, per raons múltiples, que ara no entrarem en detalls, perquè lògicament justificacions es poden buscar i cada direcció aquí no hi ha la teva, jo tampoc tinc la meva aquí, vull dir, cada una busca, com jo estic fora de casa, doncs mira, ara puc atacar perquè no és, però la realitat és aquesta, cada un té els seus arguments, però hem passat 20 anys fent totes coses i fent-lo en paper, el qual no t'explico el que va ser la pandèmia amb els líos que eren, a més encara anar escrivint en paper i intentar recollir tot com funcionaven aquelles coses i, bueno, i lògicament podria explicar moltes històries que no toca. Bueno, jo crec que tens raó, vull dir, certament, sabent com funcionen aquestes coses, segurament el que t'apoyo totalment és la gran burocràcia que tenim, el que és absurd, i això que et passa a tu em passa a mi igual, però és que ara ja no ens passa amb el tema de la informàtica, i no sé si hi ha les informàtiques aquí, ja és que no ens passin realment a contactar amb el carrer Balmes. És que, bàsicament, ara tot el tema informàtic nostre tenim que fer-ho amb el CETITI. Lo qual, si tenim una queixa o tenim que escriure-ho, això, el CETITI, que és el centre que té la Generalitat, que controla tots els temes informàtics, tot ho controlen ells, i després ells ho envien a la gent dels hospitals perquè t'ho responguin. Per tant, vull dir, a veure, com jo tinc claríssim, és que si volem avançar tota aquesta burocràcia que tenim en tots els nostres nivells, la tenim que avançar i millorar, perquè és que si no, el que dèiem abans és que els metges ens passem el dia, menys fent de metge, fem de tot. Em sap greu perquè em toca fer de dolenta. No sé que em deixin 5 minuts. Si no em deixen 5 minuts, he de tancar la sessió, donar pas al tancament de l'acte, de fet, i ens retrobem en el cafè pica-pica d'avui. Moltes gràcies, ara que estàvem animats. Gràcies. És el problema, però és un problema. Perdó, perdó. Sí, que es veu que no he cridat prou. Hi ha una cloenda encara abans de marxar, per tant, si podeu quedar-vos abans d'anar al pica-pica, més que ara que no estarà obert, serà molt ràpid. Sí, molt ràpidament per no allargar-me, perquè entenc que cridin més al pica-pica que nosaltres. Però sí que m'agradaria dir en veu alta un agraïment enorme, primer per la Georgina i per l'Anna Mitjans, que estan, són el motor de que aquests cafès GIPS funcionin. També agrair, per suposat, a tots els ponents. A mi m'ha encantat, he pres un munt. O sigui, a mi cada cafè GIPS va al voltant d'un tema diferent. Aquest és el segon que puc anar i, clar, estic aprenent coses xulíssimes cada vegada. A mi m'encanta aquesta part del treball interdisciplinari que s'està aprenent tot el dia. Agrair també, per suposat, al Col·legi de Metges de Girona, tot el suport que hem rebut per part de l'hospital en l'organització de l'acte. Els assistents, tant els presencials com els que ens heu estat seguint per pantalla, gràcies a aquestes noves tecnologies. Emplaçar-vos també a que repetiu el 21 de març. Jo no hi podré ser en aquesta ocasió, però estic convençuda que, a més, lliga molt amb algunes de les inquietuds que han sortit aquí. Per tant, crec que el tema ha estat molt ben triat per part de la Teresa, en aquest cas, que ens ha estat ajudant amb tot això. I després, l'últim de tot que em toca dir-vos, que és animar-vos a que us feu membres del GIPS. Teniu uns codis QR en els cartells aquests que hi ha aquí, que hi ha fora. El Google també és una meravella. Es posa GIPS i vas directe a la pàgina web i allà hi ha una pestanyeta de fes-te membre. I animar-vos perquè és amb la participació de tots que això ho podrem tirar endavant i anar encara molt més enllà. O sigui que moltes gràcies. Molt bé. Perfecte.
Doncs acabem-ho aquí. Només comentar que penso que hem estat testimonis de tindre aquí un panel d'experts que penso que és del millor o el millor que tenim en aquests moments al nostre país. I penso que amb això hem d'estar contents, hem de ser optimistes, hem après algunes coses. Estem a les beceroles de tot plegat i, bueno, diuen aquells, no? Tot gran camí comença per un primer pas. I esperem que continuï. Ens trobem aquí el dia 21 i seguim amb aquesta col·laboració que hem de fer i que ha de portar els bioenginyers, sens dubte, a molts serveis i a molts hospitals. Ens veiem ara tot fent un pic a pic.